Benvinguts a la taula fosca. Benvinguts, xiquets, un dia més a la taula fosca. Contem avui amb Vic Lleor. Buenas. Manel. Muy buenas. Miguel. Hola. Saluda la càmera, Miguel. Hola. I Vicent. Hola. Que serio, Vicent. Que serio. Vicent, o comences com deus començar o no. Bon dia, bon vesprà, bona nit. I contem sí. amb Cristian, també. Moltes gràcies a tots. Ai. Mira Que no me presenta ningú mai, Sempre te presento jo. S'ha quedat molt bonico, al principi. Sí, sí. S'ha quedat molt bonico. Jo repetiria. Aprofitant la bonicor, no té res que veure. Aneu a... Esta que te crees estar. Aneu a... Per favor, A la 1 ja. Per favor. Me comenteu un poc què heu vist esta setmana. Intentem ser breus perquè crec que avui el programa va ser llarg. Ja, no, ja. Bueno, Jo porto moltes coses. Qui comença? Pues Vicent no... Aleshores... sé que no digues res. Anem a començar... No, jo simplement puc dir el que he vist, no me digueu res i ja està. Vale. Pues que comenci Vicent. Vale. Però sí. una cosa. Miguel, Cristian, Manel i un servidor mos callem i Vicent que parle, tire, que parle. a veure si pot durar 2 minuts. Que Ja. parle vostè. Si no, després s'enfada. Després, Vale, porta moltes Vicent, coses. tens tota la nostra atenció. Avant. Vale, he acabat la brea. De HBO. Sí, va... Conforme va avançant, va complicant-se la cosa. Vale? Sinó que res. El Valle Olvidado, també en HBO. Pues una cosa que pots oblidar. No, i tant, i tant. Vale, he acabat també la quarta temporada de You, que estava feta en 2 parts, vale? No, Ja l'he acabat també. Pero la recomanes, dices, por lo menos si vale la pena o no. Sí, la de You, sí. Si va per la quarta... La de You sí. La de You, sí. You sí. Vale, he vist també Luther cae la noche, que és la sèrie de Luther de Idris Elba Isher. Luther, Pues- la policía este negre. Sí, vale, pues ara han fet una pel·lícula sobre la sèrie. Sí, és que és el actor que fa La Torre Oscura. Idris Elba. Vale. ¿Luce? Idris Elba és el... Es que creo que ha visto una temporada o Pues dos. la serie Idris Elba és Es el lladre este, ¿eh? No, Sí, és el Lupin. Ah, el Lupin, ese Lupin. Y pues la serie de Luther, No sé, no. Pues la pel·li està bé, Vale. vale? Fuera res. Vale, però vaig veure Poseidon. És la que el barco al revés? Sí. Sí. Ay, culo Vale. de ruïna. Vale, la vaig veure perquè sense voler... Volia veure el que durava i tot això, sense voler la vaig començar. Sense voler em vaig tragar 2 hores de pel·lícula. Així no va ser. Vale. He vist Mascotas 2. Ah, que guai. Jo també. Això està Sí, divertit. està divertida. Vale. Per fi he vist Host. Ah, La que bona. toca- La bona. Que encara no l'ha vist. Va, ixa sí, què tal? Va. La que tocava. La que tocava, ¿no? La voz que tocava. I Eh, bien? Bé. Està xula. Sí, pensé que està molt ben feta. Pa lo que és, No l'ha vist encara. Es una tontería de película. Sí, és una en realitat. tonteria. pa lo que és, Però- està bé. Valdrà com 10 euros de fet. Sí. No. Vosaltres l'haurem pogut fer. Bueno. Què? Bueno, un poquet d'idea, collons. Al nostre estil. Vale, he vist El Maquinista. I què tal? Me falta per veure aquesta De pel·lícula. Christian Jo Bale. tampoc l'he vist Pues, encara. molt bé, la Està- veritat. Està molt xula, guai, eh? està molt guai. Collons. Vale. Vale. Estic per la segona temporada, per meitat de la segona de La Matèria Oscura. Ah. Que ara Miguel mos Jo parlarà porto la d'ella. primera L'esteu temporada. mirant tots, Sí, me tocarà a mi me la recomana Miguel i he començat a veure-la. No, perquè si no es diràs, jo no. És Ja lenta. no ho Bueno, però no parlem d'ella perquè jo no m'estinc la matèria oscura per veure. Bueno, pues ja parles tu. Que te la vaig recomanar jo, per cert. Sí, sí, I jo tal deixa de veure-la i tu... Tal qual. Bueno. Vale, he vist Maligno en HBO. Una pel·li que intenta fer por. Ah, sí, vale. Què intenta fer por? Van haver vist per ahir, No això. hi ha alguna més ridícul que intentar fer por. Ja, Lo que es la portada. Bueno, sí, intentar fer gràcia. Sí, que fica Maligno. Com si fuera, Com si li se clavara una xica algo en el ull. com si fuera de Stephen King les lletres. I Sí, algo així. No l'he vist. A veure, està bé, però tampoc és res de l'altre món. Jo no. He vist Los Minions, que la meva senyora no l'havia vist. Que guai. Jo tampoc. I he vist Cocaine Bear. Ai, que colló, Però... On Ja està? sí, parla-mos.
No, està en la biblioteca. Parlamos de Coca En Inver. el cine, està en el cine. Ah, està en el cine. Sí. Has anat al cine a veure la vez? No. En el cine de casa. És que en Riola a vegades tiren... És que té Sí, acció. fan pel·lícules ahí en una paret, ahí en l'escampat. Fan pel·lícules d'estreno a vegades. Sí, sones. Va coincidir... Cine al aire, no? Ara que ve el bon Va temps. coincidir que estava Ja n'hi ha per allí. alguns. Cine a la fresca, era? Cine a la fresca. Llei de Baes, Pues bueno, la de Coca Inver no és que siga gran cosa, Home, però ja ens ho imaginem. és molt divertida. No jodes, saps? És molt divertida. I ara, pegant-li, mirant per internet, he vist la de Coca i Shark, I collo, que pot ser que siga una nova gran pel·lícula que traguen i segurament la veig. Això va al poder de les essències? Recomana-li Sí, la sí, sí. Això estaria en el poder de les essències? És possible. Però no està tancat. podria Oh, estar, ja vaig entenent-ho, Però- Ara que ja l'ha trencat. Pot estar tancat. Joder. Està tancat. Però bueno, es va obrint, poquet a poquet s'obrirà. No se tancarà del tot mai. Bueno, Vicent, Ja està, ja ha acabat. molt bé. He de dir que t'he donat un 10, perquè ha sigut molt Duem pim-pam. 4 minuts o així. No, bé. Pues seguim en esta marxeta, Cristian, que has vist tu. Moltes coses. Para vista American Horror History. En Disney Plus. No s'acaba mai. Ha vist El Resplandor i Ja l'acabé. I Manel. Expediente X. I Expediente X. Sabreu? S'ha llegit un llibre? Va, deixeu-lo, va. No, però ahir casualment anava a veure un tratge i me quedava molt bé. Joder. Ja puc continuar. Sí, no, pues, La taula de moda. Sí. Ahora, Taula moda. he vist una pel·lícula espanyola que es diu Musarañas, Ah, sí. Sí, de Macarena també, Gómez. de Macarena Gómez Sí. i Luis Tosar. I Hugo Silva. Sí. L'heu vist, sí? Sí, sí. Què vos pareix? A mi m'agrada. No, jo no l'he vist. Bé, xula. Jo estic mirant per... Bé, entretinguda. He començat, que ja vaig per mitad de la temporada 2, Mandalorian, Sí. que casualment va ser dir-li-ho i començar ell també. Sí, ja l'havia vist la primera temporada, però... Ja fèieu tard. I Jo és que em vaig vist quedar en la temporada 2 Pues- i no me'n recorde ni de com acabava, ni de lo que passava, ni res. I No dic, passa ara- res. Al principi de la tercera te fan un resum. No sé, Pa agarrar un poquet el fil altra vegada. no sé si ho O sigui, vaig que no comentar patisques. en l'últim programa, perquè no me'n recorde. Segurament. Que Que no farem. No, el que sí que feren, Ah, vale. que no estava Miguel, que bueno. Smile. No l'he vist Ara encara. estem a Colló. Temazo. En Amazon. Ah, en Amazon. Sí. Smile. Està en Amazon ara per cert, si la voleu veure. És Bé, molt ronyaco. sin pena ni glòria, vull dir... Un tronyo, no? Se pot veure, però n'esperava més. He tornat a veure Midsommar. He tornat a veure Midsommar i... Serà, cabró? I uau! No. He de dir que Midsommar sols l'havia vist una vegada en el cine, quan s'estrenà. Mira, de tot... Bueno, vale. I ara que l'he tornat a veure, m'ha agradat més. M'ha agradat més. A veure. A veure, A veure, no. Té lo seu. Hereditari és millor. Hereditari millor. Gràcies, Hereditari Víctor. millor. Gràcies, Víctor. Hereditari millor, però Midsommar... Creo que és una merda. Quina? Este hereditari que és Bueno, una però merda. tu has vist Midsommar? No. Pues a lo millor la veuràs i diries Hereditari és millor. Bueno, però que siga millor que Midsommar no significa que siga bona. No, me ho claro. esteu venent fatal, tio. No. Hereditari està molt A guai. tu t'agrada A veure, bien, no eh? és una pel·lícula per a tots els públics. No, n'hi ha que No, saber... a veure, n'hi ha que saber veure-la. és a gustos, sí que és veritat. N'hi ha que saber veure-la. Bueno, continue. El cuento de la criada, temporada 5. I cullo. Jo és que em vaig I- quedar i en la va- i va tercera o més- això i... I van hi haure més. Clar, Però això no te pega a tu, voleu. No, Clar, a que no? Jo és no que- volia... és que, Està molt guai, És està que, molt és guai. que en 2022, vull Però dir, és- jo ara l'he vist, la 5, estarà pitxipatxant seguida. Estarà la a 6 punt a d'eixir la 6 ja, eh? He vist una sèrie en Amazon. I com és- acaba? Sí que per el culo ja. I com acaba, perdó que detalle, Sí, i com acaba, eh? No diguem res. No diguem Ah, res. està molt guai, però me pareix també una sèrie molt lenta. Uf, és molt lenta, lenta. però, Mira, pues ja no però la és veig. molt emocional, pensé que sí, entonces però és la molt disfrutes lenta, molt. He vist una sèrie en Amazon que es diu The Devil's Hours. Ah, i això la vaig dir jo. La hora del diablo. Tu l'has vist? Claro, ho vaig dir jo. Què tal? És rara. Estàs mirant a veure com És s'escriu. prou rara. No, estic mirant a veure què li queda. No, és una sèrie, Porque queda. és una sèrie que és rara, que realment passar, no passa res, Ei, Era però rara. te té, ja anem mal. The Devil's És que no Hours. ho venen bé, tio. pues, No, te no, té ahí no ho venen la bé. puta Te sèrie. t'he i agarrat? Jo és que no... És- No l'he vist, no l'he vist. és rara. Se deixa veure. Però està guai. Se deixa veure, està prou bé. Després, l'últim ja, Vale, per favor. ¿vale? Aquesta setmana he vist una pel·lícula que jo no ho sabia, m'ho va dir la meva nòvia, que és un remake d'una pel·lícula de l'any 77 italiana que es diu vale. Suspiria,
que està en Amazon, que és Mare meva, quin nom. 2019 o així, és Tilda Swinton, segur qui és, no? Sí. Esta actriu alta... Sí, la de las crónicas de Narnia, la mala. La que fa de Gabriel en Constantine. La que fa Sí, sí, el sí, Doctor sí. Strange del monje. Vale. Sí. Pues és ella i és Dakota Johnson, que és Anastasia Steele en 50 sombras de Grey. Bueno, i és alguna actriu més, bueno, reseñable. És una pel·lícula de 2 hores. Anastasia Steele. Sí. Fa de Anastasia Steele en 50 sombras de Grey. Ja, és una pel·lícula. Bueno. És que aquí alguns hem llegit els llibres, però vale, ja està. Damunt. És una pel·lícula Això és Suspiria, masoquisme en estat està en pur. Amazon, mireu-la si voleu. És una pel·lícula tan rara que quan s'acaba dius, m'ha agradat però no sé per què. Pues Midsommar. Dius, sí, saps el que està passant però no saps per què està passant. I ahí lo dejo. Ah, i vaig per la temporada 3 de Pokémon Aventuras en Johto. Acabes Vicina? Sí. Vale. Pokémon, acaba en Pokémon. Acabat bé. A veure, si estic mirant, estic Ves mirant. tu mateixa. Vaig jo mateixa? Sí, perquè sí. Vale, pues vaig jo mateixa. Jo... Vicent, estàs bé? En el Pokémon, s'ha quedat en el Pokémon. Vicent, a tot això, tu que eres el més major d'ací, Què penses de Pokémon? tu has arribat a veure Pokémon? No. Me No. pilla, Però me pilla a mi ni de arribar a jugar ni res, no? No, no. O sea, Que mal tu eres tampoc, verge, sou verges totalment de Pokémon. Ah, jo Perquè sé- Manel és un friki, sé que sí. Jo A sé mi no que... Però no m'ha agradat mai tampoc Pokémon, eh? Però has jugat a Pokémon i saps lo que és Pokémon. L'ha tocat Però prou. jo l'ha sé tocat qui és prou. Pikachu i ja està. A veure, ho tinc calculat per veure hasta on arriba fins on jo conec els Pokémon, perquè jo és de l'Advance, el Rubí, Zafiro i tal, ja no xuí. I La taula gamer. encara me queda la meitat de la temporada 3, temporada 4 i temporada 5 per seguir mirant. Cristian, una cosa, només. Intenta no contar a nosaltres i als oients les teues merdes. Però és que a mi me donava molta ràbia, tio. Qui, Cristian? Ah, vale. Del Pokémon i G. Me donava ràbia. Sí, també ho veia i feia, entretingut, que eh? asco. I Damunt no, després tragueren el No, Digimon. Digimon és un mojón, Tragueren el tio. Digimon, que era una còpia barata. I a mi m'agradava més, millor. i a mi m'agradava molt més, tio. Digimon, M'agradava millor molt Digimon. més, tio. temporada 1 i 2 de Digimon. És canela en rama. Jo tinc un trauma en Digimon, però no Bueno, sé. va. Pues sí. a mi el Pokémon me donava un asco. Però que Sí, què sí, és sí. Digimon, això què és? La còpia barata de Pokémon. Com el Pokémon d'AliExpress. I ma Sabe? mare, que ahir... Però damunt és que No volia contar-ho, però és un igual. trauma. Ma mare, en vez de comprarme de Es Pokémon, te això, comprava no, me Digimon. comprava com El Kagarumon ixe. ¿Me vas a deixar explicar-ho o estàs vestit? Va, Charlie, va. Explica, va. ¿Me va a deixar explicar-ho o Vale, dir-ho? ahora tú. És que jo estava ahí. Manel, o te calles Sí, tio. o hasta després de la pipipausa estàs fora. Manel, tu com a psicòleg no, eh? O sea, estic així jo obrint el cor a tots els que estem Gremor, així. Pegabrumor, Com ma mare va ser tan xitana que més de comprar-me, jo tenia el Pokémon azul per Game Boy. Pobra dona. Manel, ja, És que estàs dient-li així gitana. No, buf, si me fica a parlar de la mare... Això dona Va, per a un va. podcast sencer. Ara no. No, però és curtet. I en vez de comprarme el nou xoc, que era l'oro o el plata, tio, me comprà com... lo que duen és de Digimon, que és un aparatet... El Tamagotchi. Sí, sí. No sé, el Tamagotchi. Com que no. Això sí que sé lo que és. Veus? És un El aparatet... dispositivo digital para que evolucionen. Sí. Ei, pues un Bueno, la Tamagotchi. qüestió és que era això i tu anaves per ahí, pareix que m'estic fent una paja, però no. Tu anaves manejant-lo perquè això tenies que dur per caminar, no sé si ma mare indirectament m'estava dient gordo, que també pot ser que sí, perquè no m'estaria ma mare, però bueno, la qüestió és que tu d'això i t'anaven eixint Digimons i tu els capturaves, era com una Game Boy però que tenies que... perquè era un mojón, saps? Saps el que te vull dir? Entonces tinc un trauma. No, ara n'hi ha lo mateix. En el en Pokémon el Go. Pokémon Go, i Claro. per què tema lo mateix? No, sí, però mira, cosa, això ja... No Jo que estic grossem m'anava bé, quan vaig així. Si vols, mira, a veure si està. O sea, lo de El que Digimon. el Digimon. Que gana el Pokémon Go. Vaig a mirar igual això. Tamagotchi sí que sé que n'hi ha Víctor, encara. por favor. En Bueno, venta. poder seguir, por favor. Sí, per favor. Ai, vale. Que m'ho fes estem també a parlant la de cine. pressa. Vale, sí, tens tota Ja la s'ha raó. parlat, Pues vaig anar super ràpid, ¿vale? Vaig, esta setmana aprofitant-lo... Encara no havia de començar. No havia començat, tio, no havia començat encara. Vale, però vaig anar super ràpid. Manel, Strike 2. Jo, perquè... Strike 2. A la tercera te'n vas del grup. Quin és el... Espera, quin és el micro de Manel que el desenxufes i això? Talla el cable, talla-lo per Però ell. igual, si el vas a sentir igual, te desenxufes o no. Bueno, va, vaig a dir la setmana rapidet. Aprofitant que Cristian ha vist Midsommar, he vist Hereditary,
A mi, o sea, guai, és Tinc rara, ganes- tinc ganes de tornar-la, Ok, no? és rara. Jo és que encara no trobo la després- similitud entre Hereditari i Midsommar. És de mateixos creadors. Sí, Però, mateix com se diu? director. Ari Aster. A24. A24 Ari Aster. films. Sí, correcto. Vale. El Paciente, que és una sèrie de Disney Plus que torna a dir així, que és d'un assassino en sèrie que seqüestra el seu psicòleg. Això no ho digueres ja en l'altre podcast. No, te ho vaig dir a tu en privat. vale. Parlem, a banda del programa parlem. Mis amiguitos. Después, pues yo todo de ahí, gilipollas. Ay, ay. Después, Fanático, que es una serie sobre un tío que canta, no reggaetón, la otra merda, trap o... L'altra merda. No, sí, ho ha dit ben dit. No, perdón, va shit, no ha sigut un El hack. trap, ¿no? El trap este... Es trap, ¿no? Pues es un tío que canta trap y n'hi ha uno que se li pareix i ell es mor de sobredosis i ella agarra con la seva personalitat. És un mojón, no? Però... No, és que ¿Qué me dices? estás contando y yo digo, uy, uy. Damunt està en Netflix, ¿vale? no tenia. Lobo Feroz. No tenim. No me'n recordo. Lobo feroz. Lobo feroz. Me suena. Crec que és de... I si no Sí, és- correcte, és de el vaixer que fa campions, que no m'eix. Javier Gutiérrez. Sí. És d'ell, és una pel·lícula... Ah, no me'n recordo de què, no? No sé quina és. Molt bé. La veu i no sabe de Ah, vale, Sí, ok, no, ok, està molt bé, és espanyola, lo que passa que està en Netflix, va ser a punt de deixar-me Netflix, la vaig veure, seqüestren a un tio que en teoria mata xiquetes, però no l'han pillat i el torturen, etc. Ok, després he vist El Consultor, que també vos l'ha recomanat, que És la de Christopher Waltz? Amazon, sí, que és de Christopher Waltz, que l'ha tingut que veure de... A mi me l'ha recomanat. de sí, Amazon sí, Prime l'altre i dia. vos ho jure que la pegau i el primer minut dius esta sèrie la tinc que acabar, tinc que saber què passa així. Vale, No sé fer spoiler i dir el que passa. No, per No, per favor. I és de Christopher Waltz, és un actorazo, és el de saps qui és, no? Sí, Malditos sí. Bastardos, el que fa... El malo de Maldito Bastardos. Ok. Sí, no. És un senior actor. És ell i dius, què? Ole. I al primer minut de la sèrie dius, què? O sea, jo m'he quedat que dic... El consultor. Sí, correcte. El tinc apuntat. I la última, Infesto. Altra que també me digueres. I Que que no l'he tal vist. Festo? Esa de Netflix també. Molt guai, tio. És que Netflix... Està bé. A mi m'agrada. Està bé. M'agrada molt. Pel·lícules espanyoles d'eixe rollo solen eixir bé. No, però estava molt bé, Està t'ho vaig bé. dir que estava molt bé. Sí, no? està Com bé. has dit? Incesto? Infesto. Infesto. En F. Mira que canviar la És en el moment F de la per la... pandèmia per la i F. això. Infesto. Al principi de la pandèmia i... Sí, no, a veure que en si la pandèmia tampoc té molt que veure. No, no té molta. Perquè és al principi, en realitat. Estan com passant coses de fondo de la pandèmia, però... En el, No sé, no té res que veure la en el pel·lícula, novio d'ella, ja. però estan passant coses... Està bé, no? Està entretinguda. Ara que has dit pandèmia, no sé per què, però m'han recordat. També estic veient les cròniques de Frankenstein. Esa película... Té molt que veure en la pandèmia. Sí. Esa película la fa... És una sèrie. És una sèrie, perdó. L'actor és Sean Penn, Son Ned Stark. que és Ned Stark. Ned Stark o Boromir. Vale, que, O Boromir. Vale, que és Jo un, el és conec un més com a actor, Boromir. és un actor que sempre el maten enseguida. Sempre mort, tío. És de veres. Pues bueno, Silent Hill, en las igual. crónicas de Frankenstein el maten en el capítol 6. Molt bé. O sea, Bé. ja acabes de destripar mitja sèrie. Ja està. Gràcies, Vicent, per la teva És aportació. una putada perquè en el... Però- en la És el, portada no, no, és ell. és el protagonista. Ah, pues bé. Ja ho has dit tot. Però, sí, és que Pero sempre- dura 6 capítulos, tío. Es un hito para miniserie, ellos. es una miniserie. No, es que después pasa Un hito no, perdona, Ned Stark mort en el capítol 9 de la primera La temporada de última, Juego de Tronos. correcte. Capítol 9, no, En el el 10 no, nou? el 9. El nou. En el no, Sí, sí, el perquè nou. jo tinc d'això que maten en el primer. Què dius? Què dius, xaval? Perquè Bueno, vols que el Per Manel... què no l'has vist? Manel, per favor. Manel, per favor, dus molt, Manel. Digues que no, per favor. Algo porte. Vale, va, Manel, què portes? Poses tu moda d'arándano? per A favor? veure, Però mira, té el boli en la mà i no té res per apuntar. no tinc res, que volia dir que és el paper. A veure, de sèries, vaig aprofitar les últimes coletades de Netflix. Vaig acabar de veure la primera temporada de Red Rose, que sé que... Red Row? I Red Rose. ja l'ha vist Carla. I ja està molt bé. Està molt xula. Està molt tio. bé. I els adolescents haurien de veure-la. A veure, Tots. a Cosa falta. És que la Sí, comenté tu jo, també he vist. la comenté jo fa uns capítols. Bueno, igual ja no tinc Netflix, així no sé. La contares, no? Sí, Sí. és una sèrie És- que no té gran cosa, però té també tot Lo el poc que té, estàs ahí agarraet, sí. sí. Després, en Sky Showtime, vaig veure la gran sèrie de Halo, que està inspirada en un videojoc de Jo que tampoc- de Xbox, Xbox. bueno, de Microsoft, I què tal? Tampoc he jugat jo al Halo, no. hasta el punt que estic jugant-me ara el Halo, el primer Està Halo. molt guai la sèrie. Està espectacular.
casi diria que per a mi millor Halo que The Last of Us. Mira, Sí. Jo és que no Com a no sigo representació Passa fan algo- millor de Play. passa De algo Last si of no- Us ja ho hem parlat, que té els seus... Per mi té els seus fallets, però... té els seus fallos. Passa algo si no has jugat a Halo? Ja veus. No, es pot veure Vale. perfectament. Lo que passa que si l'has jugat, pues encara el disfrutes clar, més. correcte. Com tot. Pues com lo que passa Bueno, también... la següent sèrie te la deixa tu, que l'acabé de la de League nombrar. of Legends. Mandalorian, estic veient-la, la tercera Molt bé, temporada, la recomane per complet. I la primera temporada de la Matèria Oscura, la tinc que acabar. Al final tindré que I veure m'agrada Matèria Oscura. molt. On està? És lenta, està en HBO. HBO. Tot És que són lenta. bones sèries a És lenta, però està molt guai. És lenta, però està bé Sí, lenta. El tema- l'entramat que té. el tramat està L'entramat molt que té guai, però està és lenteta. molt bé. Bueno, Després en pel·lis, la mateixa que la teua, Midsommar, I i ahir vaig veure número 9. me la recomanava a mi sí, fa Que molt de temps. és d'animació per ordenador. Brutalíssima, tio. Brutalíssima. Està molt ben feta A mi aquesta pel·lícula i té molt de m'encanta. mensatge també. no sé quina és. Número 9. Número 9. Però- Està en Sky Showtime. És com si foren ninots de De drap. tela, de drap, tela. que tenen... Però està feta per ordenador. Tenen vida. Per quin motiu? Vale, vale. Mira la pel·lícula. Mira, Per està quin molt, motiu? molt guai. No mos interessa. No, sí que vos interessa. I només te Mira la vaig dir una pel·lícula. cosa. És una pel·lícula postapocalíptica. Post-apocalíptica, exacte. Bueno, vale, vale. I té molts mensatges. Molt guai. I algo més que tingues per ahir? No. Perfecte. Bueno, he vist una altra pel·lícula, però va en les recomanades, així que me la perfecte. guarde. Aleshores, ja sols en queda Miguel, que... Jo porto poc, he vist les 3 temporades de La Matèria Oscura perquè és que m'ha ocupat molt de temps veure La Matèria Oscura. És que és molt lenta. Perquè són capítols d'una hora pràcticament. Les 3 temporades He has vist vist? ja, l'he acabat ja. Val la pena, no? Entonces, Sí. Continua. He de dir No, que en no la és que tercera no treballa, temporada, per mi, la millor. La tercera temporada. La tercera per mi, temporada millor. És la que I la més he- pitjor la la que més he segona. disfrutat. La única temporada que m'ha tingut enganxat de dir va, un altre capítol, La tercera. segueix en el mateix d'això, de que és un poc lenteta És i això, però la tercera temporada m'ha tingut prou enganxat. Pilla'm el papi. I per mi la millor. Molt xula. També els actors ja un poc més madurs i això, saps? La xiqueta, bueno, el xiquet no me cau molt bé. A Jude Law se nota que li paguen molta pasta perquè és molt poquet, En la tercera temporada hi tots els Sí? capítols. Sí? Ah. La tercera temporada és que ho han tirat ahí tot, i ja i damunt que s'acaba molt bé, la sèrie s'acaba molt bé, molt guai. Bueno, Miguel, Què? què opines de The Last of Us? Ara que ja s'ha acabat. Ara que ja s'ha acabat. No vam parlar ja. No hem parlat fora micros. Miguel, tens encara més coses? O Sí, ja... bueno, tinc una altra... Acaba el que tingues i ja te pots I esplayar. ja t'esplayes. Bueno, però en 2 minuts, tens 2 minuts. Sí, tens 2 minuts. He vist, bueno, no, vaig veure una pel·lícula que es diu... bueno, m'imagino que la coneixereu, que es diu Creed. Sí, Però la 1. La 1. És que ara entre La la 2... tres. Puf, mare meva, pues jo m'he vist la 1. Antes la 3, He vist la 1. fa un parell de setmanes. Ell és de... De Apolo. La del boxeador. És el fill d'Apolo. De Rocky. O sea, el que... A mi sí que m'agrada molt. L'amic de Rocky Balboa. I bé, molt bé. Està guai. Està bé. Però em passa banya. I això, i bueno, i en The Last of Us, pues... Ai. Miguel, entrem ara, vaig a mirar cara, entrem ara amb la crítica de Miguel, alias Milustrador, alias Que Teta vaig a Paramount. posar-li les direccions Però d'Instagram. no digues que vas a ficar-li, perquè que no després fiques no una fas. merda. Vaig a posar ahí baix Sí. l'Instagram de Miguel per si voleu entrar. Miguel, per favor, comenta què t'ha A veure, paregut que està The llena. Last of Us. Tens 2 minuts. Cullo. Ja va, ja va. Pues això, seguís que diguem el mateix. L'últim capítol m'ha pareixer que estava molt guai, però seguís dient que li falta, per mi, un poquet de xispa. Jo A tinc la que sèrie fer-li li falta un poquet de una xispa. pregunta, Miguel, Que està molt guai, està... espectacular, per mi la sèrie m'ha agradat moltíssim, però li falta un poquillo de xispa. Un poc de... Un poquillo més de esos bichos, els infectats... 5 minuts que isca un per poquillo capítol més, de o sea, zombis. Vale que, És no l'únic és, vale que no és una sèrie sobre això, però... En un 5 poquillo minutets més, de no anem zombis a cada negar, no anem a capítol negar seria que perfecte. en el joc tens molts encontronazos en infectats i en està, humans. està ahí present, o sea, és algo que està present i és en la sèrie algo que tires un poc a Te faltar. puc fer una pregunta, Miguel? Sí. No. A veure, bueno, són 2 preguntes. Lo primer, ¿te pareix correcte que hagi acabat la primera temporada de la sèrie
al final del primer joc. Vull dir... Sí, me pareix perfecte. Vale. Me pareix I perfecte. no te dona compte, no te pareix a tu que els dos últims capítols ha sigut com un poquet tot així? Sí, un poc A presses i correguts. rapidet. A lo millor haver allargat un capítol o dos més i acabar igual, Un però poc rapidet, sí. a mi me pareix Ah, això, segur. que els dos últims capítols va ser en plan un poquet a presses. A mi n'hi ha un moment entre quan passa això de que a Ellie la intenten violar i tot això, n'hi ha un moment en el joc hasta que arriben a l'hospital en el que passes per un túnel on hi ha sí, un munt de sí, infectats sí. i n'hi ha Això hinchados se m'ha fumat en pipa. i ha tirat a faltar un poquet Jo considero- un capítol a lo millor sols dedicat a això, als infectats. reventar-s'ho. A mi el final se Ya me no va fer molt reventarlos, ràpid. pero por lo menos a fugir, a amagar-se... Si jo pensava Eixa que l'últim tensió. capítol li vaig dir, ja veuràs, l'últim capítol serà Ellie i Joel eixint en extremis, els luciérnagas salvant-los en extremis, que és més o menys com passa en el joc, i després anant-se'n a l'hospital. I no ha sigut així. A mi, sincerament, el que me molesta és que això ho han fet els mateixos que van fer el joc, Sí, ¿vale? I aquestes coses només passen una vegada. O sea, que no és que ho hagin fet altres persones Sí. agarrant la trama i tal, i que després puguen haver una ocasió que el propi director, el propi guionista del joc diga no, anem a fer les coses bé, perquè Ja. estos no ho han Però- fet bé, no, ho Sols han passa fet una vegada. ells. I baix el meu punt de vista, i crec que estem tots d'acord, l'han cagat. Home, l'han cagat tampoc. Home, l'han cagat. L'han tampoc. cagat en el sentit de que és light. Sí. És molt light. però sí, Però també és és un que món, tindre- és un món molt light. Teniu en que tindre en realitat. compte que és Comparat amb un el joc, és molt producte light. que tenen que vendre a gent que no ha jugat. Claro. Claro, però pues Jo per hi- això mateixa. Però jo hi estic en Cristian, Vull dir, Ja, però al per final és això, un producte ja, que però és tenen que per vendre. això mateixa també. O sigui, a la gent li agrada veure acció, li agrada... Claro. Tot això li agrada a la 5 gent. minutets O no. cada dos Però que no capítols, estic 5 dient, a minutets veure, no estic dient que en tots els Perfecte. capítols siga ahí, No, trepidant ahí, però... cada dos, però tres jo ja t'he capítols, dit- 5 jo ja minuts t'he dit que infectats. per almenys un I se capítol m'agrada en el perfecte. que hagi sigut tot dedicat a això, Un perquè poc està d'agobio. present, ni Que si deja agobio... un poquet d'agobio. No vull tallar-vos el rotllo, No, però No, jo perquè crec així que tenim això, pautes, així això tenim dona pautes. pa un capítol. Això dona per un La veritat és podcast sencer. Sí. No, ja- O sigui, que ho agraïs que jo estaria parlant de Last of Us. Jo no. No. Vale, passem a les seccions. Sí, va. Sí, pues Víctor. pareix bé. Miguel, moltes Pareix gràcies. perfecte. Miguel, ja te pots retirar. N'hi ha poc que dir, més que dir, tampoc, no? No crec que si comencem a estirar el fil, Hombre, algun a fer dia potser- comparacions en el joc, podem estar Un dia allà. podríem fer un episodi, però ja veurem. Però Ja veurem, ja quan veurem. ja veurem, anem a passar ja a les seccions individuals, També no. on vull que comenci avui, Manel. Sí, vull també. Manel, Sí. tens 73 segons. A veure, Deixeu-lo. avui Sí? no és que vaig dedicar molt de temps a preparar-ho, però avui m'ho ha currat més. En l'ajuda... Para, això no té ningú sentit. Sí que té sentit, perquè no n'hi ha millor vago que el que pensa per treballar lo mínim possible. Això és frase de Rajoy, l'has dit així com de... Sí, bueno, sí, és que jo soc quasi com que diu. Que va. Bueno, total. No sé si conegueu que últimament la IA, la intel·ligència artificial... Sabia que anaves a anar per ahí, és que ho sí, sabia sí, que anaves sí. a anar per ahí. Volia vetar No, està vetat, no És t'anem que a volia parlar. vetar este tema. No. Pues que sapiau que jo he gastat Chat GPT-4 A preguntar per a sobre fer coses. avui Ja ho el sé. recomanat. Sí, ja ho sé, però... Vale, bueno, A mi no me pareix correcte. Però eh? podem... A mi pues tampoc. bueno, però a mi sí. No, La és- meva secció, ja És està. una... Això és de veure, és la seva secció En la meva i secció, la fa li dona. dic el que vull, me podeu criticar, A saco. però jo, mira, per un costat i per l'altre. Ale, va. Vale. La primera... La primera pel·li que recomane, i és la que vaig veure, és El pianista, Molt bona. Jo no l'he vist tampoc, eh? de Roman Polanski. Qui és la de tio. Adam? Para, oye, Cristian, ¿has visto alguna puta película, tío? Este O sea, He vist moltes, però mira, El pianista i El maquinista són dos pel·lícules pendents. El pianista és la del Nasut, este. sí, la del Nasut, Sí, No, el Nasut. de Adrian Brody, exacte. De Mandzukic. Vale? Bueno, dir que està en Disney Plus Sí, i per sí, temps sí. limitat en En Prime, Amazon.
en Amazon Prime, ¿vale? És una pel·li del 2002, com ja he dit, és de Roman Polanski. M'aneu a preguntar per la banda sonora, no sé pronunciar-ho molt bé, però és Wojciech Kilar. No sé, però no tinc Bueno, ni idea. no sé, No tinc si ni vols, idea. això sí que te dixe. Vale? Va guanyar premis Òscar, bueno, també va guanyar BAFTA i tal, però m'he centrat en els Òscars. Molt bé. Millor director per a Roman Polanski, millor actor per a Adrien Brody i millor guió adaptat. Vale? Una cosa, quan jo faig una recomana també tinc que fer-lo dels premis. No, ni de conya. Quins Home, premis? Quins premis? el Esta CIM, pel·lícula no la premis tengo CIM ninguna. d'explicar. Bueno, d'entre els actors que ixen, pues, Adrien Brody, Thomas Kretschmann, que és el capità Will, que és l'alemà. Ah, vale. No, No, però sé quin actor és. Claro. Frank Finlay, que és el pare de Spielman, o sigui, del protagonista. Però vas a dir-nos hasta Emilia si- Fox, que és Dorota, va, vaig a parar ahí. I pareix és terrible visió, tio. Parell. I li he demanat una breu trama, o sigui, un resum de la trama, Del al piano. xat GPT. Sí, damunt en valencià. Però vas a contar-nos. I damunt en valencià. Voleu o passe? Però vas a recomanar Ara algo sí, més. ara ja estàs Bueno, aquí, va, diu, és una pel·lícula dramàtica basada en la història real del pianista jueu Vladislav Spielman, que lluita per sobreviure a la Varsòvia ocupada pels nazis durant la Segona Guerra Mundial. La pel·lícula mostra la dura realitat de l'Holocaust i la fortalesa de l'esperit humà davant de l'adversitat. La trama mos la sabem Això- tots. Per a que vegeu que Claro. tu, però tu no has vist la pel·lícula. Això t'ho va dir, això t'ho va dir de la IA. Ah, això ho va dir la IA. És que la IA és molt sabuda, Tio, que- Això és espectacular, i en valencià, Què te passa en la I en valencià. Miguel està acá. Home, és que a Miguel li pot llevar faena, Això és Vale, una podeu dinamita, deduir- una bomba a l'art. Podeu deduir que les pel·lícules Skynet. avui van relacionades de la Segona Guerra Mundial, ¿vale? Les que vaig Podem recomanar. deduir. Tio. Nosaltres no som IA. Claro. Bueno, la següent pel·lícula és més moderna. El hundimiento. És de Christopher Waltz. de Christopher Nolan. Dunkerque. La banda sonora és de Hans Zimmer. és de Hans Zimmer. La tragueren la tragueren en el cine el 2017. No l'he vist. Pues tio, cuyos, tio, per favor. Jo tampoc. ¿No ves Dunkerque? La tinc pendent. Yeah, fora d'així, per favor. I el pianista tampoc l'he vist. Una llista aquí. El pianista tampoc l'he vist. No tinc temps, A tio. mi el Nasut i no m'agrada. Cuando, tío, posant un Oscar en el pianista perquè està molt bé. Però bueno, va, què te Sí, te- els Però premis pagaria Oscar, parlant el d'Oscar, Harvey els Weinstein. premis d'Oscar d'esta pel·lícula van ser millor edició de sonido, millor edició i millor mescla de sonido. Quasi tot per a Hans Zimmer. No. vamos. No? No té res que veure una cosa. No té res que veure una cosa amb l'altra. Espera, que estava entès, espera. No, és que una No, cosa... no, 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 no. A veure, una cosa és la banda sonora i I els l'altra altres cosa és és la tècnics edició de de so. sonido. Ah, vale, Claro, vale, vull dir, vale. no té res que veure. Però- Té que veure, però no té que veure. L'edició de so la fas jo. Passa dels actors, no? Vale, Sí, perfecte. Sí. vale. Però la trama vos la No sé que tenies que un actor molt famós que coneguem tot el En món. Dunkerque, Qui? Dunkerque, No sé, no l'ha vist. sí, la cara tapa, com li diuen, És tio. Matt Damon. el Tom Hardy. Tom Hardy me Hardy, sona. Tom Hardy. Tom Hardy me sona a mi, sí. Vale. Sempre Vale. la tapa. Vale. Bueno, Saps qui és, el no? resum de Venom. què va. Sí, sí, sí. Deixa'm parlar, per favor. Però Se passa... posa serio. Però la teva secció passa ara a contar-nos la No, pel·lícula. la seva, no, la pel·lícula no, la seva vida, tio. Està bé. Pues foteu, tio. Per què me doneu pas? Són 3 pel·lícules. Cuyo. És una pel·lícula sobre l'evacuació de tropes britàniques i franceses de Dunkerque durant la Segona Guerra Mundial. I damunt Manel. diu en valencià i tot. Manel, En valencià i tot. Strike 3. Espectacular, me dona igual. Strike 3. Sí, ves comptant. Està sent? Algú té el WhatsApp d'algun altre podcast perquè vaig... No calla, tio. Bueno, Vols que i la parle- tercera. vols que No, par- la tercera. Si va, no, la escolta, tercera. si vas a anar d'eixe palo, vols que parlen els de sinestèsia. I vas a ir en ells. Sí, perquè és que no calles, tio. Pues si paguen millor que vosaltres... Segur, A però mi- és que... a mi, mira, Espera, tu el costa diners encara? És que ells són de fer-ho aixina de serio, però I a nosaltres no. nosaltres No, però jo no sóc seriós. Ui, sí, no, ja veus tu lo serio que està seguint la seva secció. Estem quasi burlamos de... Jo estic seriós, realment estic No, però seriós. Un moment de silenci, per favor. No mos clavem en Manel, no siga cas que s'ofenga, com així l'amic, i diga, ara tanque el por de les essències. Jo no estic dient res, A Manel li No, diu igual. dic No, jo simplement estic mostrant així la capacitat de la IA, que estic sorprès. Per ja favor, està. El resto, lo que digeu vosotros, jo, mira, li ho dirà la IA després i... La taula tecnològica. La taula Continua. tecnològica. Continua, per Perfectament. Continua, quina és l'altra pel·lícula?
La quina podem podria adivinar? ser? El hundimiento. És de, no, és del 93, però el hundimiento... Salvar Pearl el soldado Harbor. Ryan. Soldado Ryan. No, Harbor La l'havia llista pensat, però de com Schindler. No... Exacte. Anava a dir-la jo ara, tio. Exacte, de Steven Spielberg. Claro. I de... John Williams. Ah, muy bien. És que anem a I dir... de no, IA. Està en És- No sé digau, que és pitjor. Manel, Què? Cristian sí que l'ha vist. I això sí que l'has vist? La llista. No. Joder. Però jo soc una persona molt culta. Que ja parlaré sobre Bueno, això perquè els premis- se fa junta a Jurassic Park. Sí. La llista Exacte. No faig Que spoiler. telita, Ja has començat ell. Bueno, els premis Oscars. Millor pel·lícula, Correcte. millor director, millor guió adaptat, millor muntatge, millor direcció d'art, millor fotografia, millor banda sonora Colló, i millor sonido. N'hi haurà que veure-la. Yeah. Home, la llista de Schindler la és que no haver-la vist. La tinc en DVD. No sé si la posem després. La ten de huele. Hashtag abrigo rojo. Per cert, una pregunta, Jo xics. tampoc l'he vist. Com estava la paella d'avui? Tio. Qui vos ha fet la paella avui, cabrons? Però això què és, tio? És que la meva obsessió parlant de paelles, m'ha volcat tio. el cervell al revés, tio. Vas a contar-nos la història? A veure Vos la què diu... traeu, la traeu. A veure què I diu... sort que no estiguen dels actors i les actrius. Ahí és Liam Neeson i ja. És una pel·lícula basada en fets reals que conta la història d'Oskar Schindler, un empresari alemany que va salvar la vida de més de 1.000 jueus davant de l'Holocaust nazi. La pel·lícula és un retrat emotiu e intens de la crueltat de la guerra i la bondat humana que pot sorgir en moments de gran adversitat. Sí, però el moment del francotirador... A veure, jo he vist un trosset. Segur que sí, Uah! segur que si mires en Wikipedia apareix lo mateix. No mateix. I la puta illa... Que tu li dius a l'Aia que te conto un xiste Ja, en lo se que l'inventa, t'inventes, se tio, en una l'inventa. tortuga I i un cigarro i les te noves el tortugues conta. i s'ha Això ho inventa. Això és una bomba. Vale, Ja he Canviem acabat. Gràcies, Canviem de Manel, secció. per la teua Ja he col·laboració. acabat. bé, els que, no, espera. els que continueu així, És que s'hauran papat ja mitja hora de podcast, tio, i és una mitja hora de merda. No, però són tres bones pel·lis que Cristian no ha vist encara. Estic i que les per anar tenim amb que jo i veure. estic Ahí sí que té raó. De què parlem sempre? De merda. Ja. No, jo me'n vaig a sinestèsia. Que us feien a vosaltres, que ahir vale, paguem jo. els que continueu així, ara podeu tindre l'honor de sentir la pregunta de Víctor. Això és un honor. Pues passem a la secció del VPVC. Però ja tenia musiqueta? Sí. Em recorda... Tiene que de callar fet, un I la poco. pregunta és, i deixar 5 segons perquè soni la música, ¿vale? Vale, ok. Pues me fiqué ja serio. Vale, vull silenci. Així, perquè sapigueu com montem el... Però vull silenci. En tots els programes diu el mateix. Sí. Tu dius això... Sí, però és que l'últim no ho va fer. Pues ara vull 5 segons de silenci quan diga la frase. Jo vaig a fer aixina que ho fa sempre. Vale. I la pregunta és... Espera, si fas tu el ruïdo... No t'has per tu. No facis el Era ruïdo. per estalviar-me un poc de No faena. facis el ruïdo. El de Lorient també ho vas a fer tu. Ara sí. I la pregunta és... I m'ha costat un huevo no fer el... Quina pel·lícula és de producció anglesa? Vale. Tenim 4 Harry opcions. Potter. Avui vos ho faig fàcil, no Harry Potter no 4 no 5, eh? Toca, però fem-nos Són explicar. 4. No li ha donat temps a ficar una quinta. La primera, V de Vendetta. No és anglesa? És No, no, que anglesa. és anglesa. La segona, Billy Elliot. La tercera, Los Otros. I la quarta, El Club de la Lucha. Temps. Quina és anglesa? Anglesa. A, V de Vendetta. B, Billy Elliot. C, Los Otros. I D, El Club de la Lucha. Tic-tac. Tu ja ho pots veure si vols. Sí, ja ho he vist. Vale. Ja ho teniu tot? Sí. Sí, eh? Pues no n'hi ha musiqueta. Puc parar el temps? Ja, no, páralo ja. Parem el temps. I... Anem a començar per Miguel. Miguel, quina dius tu? Jo he dit la C, los otros. Era la C. Miguel. Sí. Sí. Vale. Jo dic la B, Billy Elliot. Cristian? Jo vaig a dir la primera pel·lícula que fèrem com a podcast, la C, Los Otros. I tu? Jo penso que Los Otros és espanyola. Claro, totalment.
Entonces jo he posat Billy Elliot. ¿Es producción inglesa? No, és producció Ha espanyola. posat Billy Elliot perquè V de Vendetta va de reventar ahí el palau este anglès i no crec que els propis anglesos se rebenten el palau, no sé, però podria ser. Ja, Billy ho he Elliot. relacionat perquè crec que va lligat en algo de la revolució anglesa o algo així, no? Sí, Ell està en una Pensaba que era guerra... producción inglesa, los otros. No, los otros té... Bueno, però quina és la bona? Billy Elliot, no? Jo estava entre V de Vendetta i Billy Elliot, però dic... Com ha dit Manel, V de Vendetta, algú l'ha vista, sí? Sí, claro. Sí, V de fa Vendetta. un montó de temps. Rebenta el palau del Tribunal de Justícia o algo així, tio, i... Claro, o sea, reventa... I els anglesos són molt seus, entonces no Hòstia, crec que però facin una estem pel·lícula... parlant que els anglesos celebren aquest dia. El 5 de Ah, novembre. també celebren? El 5 de novembre. Ja, però reventant el palau Però que anava a de... dir, mira, anava a ficar-la només perquè sé que li agrada molt la de V de Vendetta. Ya, pero los otros, ni han moltes escenes grabades en Inglaterra y pensaba que... És veritat, jo pensaba pensava que que era era producción no, inglesa. Però és Billy Elliot, no? És Billy Elliot. Ah, vale. És que Billy Elliot jo l'he vist i és... Tu quin has ficat? Billy Elliot? Ah, vale. No l'heu vist, de Billy Elliot? Pues ja esteu bé. Bueno, pues ja esteu empatats amb mi. Cristian, ¿no has vist Billy Elliot? Faig, pero Ah, sí. qué raro, tío. Jo és que, No, jo no. la jo película, crec pero como un que, piano. És jo molt crec que l'ha bonica, vista, és jo molt crec que bonica l'ha la vista. pel·lícula. Jo crec que l'ha Sí, vista és una molt vegada bé. i... Sí, senyor. I me va parecer... Quina? La de Billy Elliot? Sí. Mireu, y los otros Ese momento me es... aparece És espanyola los otros, tío. Española. Sí, no, hombre, es española, pero yo pensaba que la producción era inglesa. Sí, sí. El director es Amenábar. Sí, sí. Sí, senyor. Los otros, bon pel·lícula. De fet, és coproducció Espanya-Estats Units. Pues res, la ven liar, Miguel. No, res. La ven liar, no No, pasa però nada. Vale, sí. no passa res. M'ha sorprès perquè los otros tots usted l'he ficat en plan perquè descartareu. Pues I no, ha no, sigut no. tot el contrari. Ha No, no, sigut... me pensaba que era una producción inglesa És que conforme coproduïda- està, és que damunt conforme està ambientat tot, no sé... és De una fet, cosa- pensava que anàvem a dir V de Vendetta perquè V de Vendetta tracta molt sobre Guy Fawkes, Claro, sí, lo que sí. se celebra Pues- ese dia en Regne Unit... Yo i me és recuerdo de molt- eso, que era una coproducción y me pensaba que era... Jo ho vaig googlar des del principi, Billy Elliot. Billy Elliot. Per què? No ho sé, però... Però ho estic googlant. Com en tot, com en tot. La veritat que no ho sé per què, però Billy Elliot. Lo millor és que si tots estàvem justificamos, tots menys Vicent. Vicent i Billy Elliot i s'ha quedat. tira. I tots estaven dient, no, que nosotros... Es que nosotros no yo som sabía en que la era española. guerra de Arreu. eso... Jo la no sé dic què. ahí. És que V de Vendetta dic, ostres, és Pito, que reventar pito, ells mateixos... gorgorito, ¿dónde? No, però és que La els anglesos són molt seus, saps? Home, però bueno, Esa para, idea de No. un metro anant al No. Palau de Justícia No. que és, Però i quina és la reventar-lo bona, pels quina és la aires, bona? els anglesos, cuidao, En això he de corregir molta, he de corregir molta Manel, però- perquè els anglesos fan una producció que se burlen totalment dels anglesos i de la corona anglesa en Johnny English. Sí, vaya. Bueno, ja, però... Però és ja, que és, però això és comèdia. Home, ja, però... No és una pel·lícula sèria, també, o sea... Claro, cuyo, és que els anglesos... És com comparar Johnny English en Torrente, tio, o sea... Bueno, va, com van les puntuacions? Les puntuacions van Manel 4 punts, Miguel 4 punts, Vicent 4 punts i Cristian 3 punts. Sobrat. Tranquilitat. I ja que ens Sempre queda... dos. Antes havies dit dos. No, ho he tornat a contar. 3 y yo creo Ara que... fica uns punts. 3 y yo creo que eren 4, I ja que estem parlant de Cristian, que és el puto perdedor d'esta secció, Cristian, què mos dus? Pues mira, vaig a veure una pel·lícula que te dedica a tu. A què és de por? No, a veure, està catalogada com a terror comèdia, però... Terror comèdia. Dóna més por jo. Una nit bufat ja sé que... I me la dediques? Sí. Ja sé quina és. La pel·lícula es va estrenar el passat 14 d'abril. Se diu Dutxa i Trompa. Sí. Trompa I es sense diu... trompa. Algú d'ací s'ha llegit la novel·la de Bram Stoker de Dràcula? Sí. L'has llegit? Sí, jo sí. Vale. O haveu vist la pel·lícula del 92 de Francis També, Ford de- Coppola? Sí. De Gary Oldman. Jo no. Gary Oldman, Sandro Keanu Bosch. Reeves... No, mentira. Vale. Saps qui és Renfield? Sí. Pues la pel·lícula que duc és Renfield. Sí. S'estrena el passat 14 d'abril. No saps quina és? Però m'ho ha dit molt content. Però no saps Sí, quina és? sí, no viste? Va ser el trailer Perquè l'altre dia. Sí, va és passar terror el tràiler. comèdia. Ho dic content. Ah, vale, la de Nicolas Cage. ¡Qué asco! Hòstia, jo vaig veure el trailer i dic... Que asco. Nicolas Cage fa de Dràcula, Fa de Dràcula, i és veritat. l'actor que fa de en les últimes de X-Men de Bèstia, que es diu jovenet Nicolas este, Hoult, Aprofitem i que canviem. fa va. Memòries d'un zombie adolescent, no sé si davant de l'heu la vist. càmera. Sí, que Ise també és en el menú.
Sí? Sí, correcte, molt bé. Pues molt ell bé. fa de Renfield i te conta la història de com vol desvincular-se de Dràcula i bueno, pues, A veure, per al cine no, però per veure en casa i... De la biblioteca. si l'he dut més que res per a que... Estarà entretinguda. Jo passe de veure Ara, és que Nicolas Cage, és que no, ja el no. pobre ja no sé, que ja no ho entenc. Que no- Nicolas Cage va tindre el seu moment de dir me deixa el cine i no actue, que sabeu quin és, no? Quan va començar. Ah, és a veure, que Nicolas pel·lícules Cage va ha fet tio. coses bones. No, ¿Tú has visto Nicolas Cage ha fet el- coses bones. El Señor de la Guerra. Hòstia, qué película. Clar, Uy, collons, chaval. és que... El Señor de la Guerra. es un Willy's película. Wonderland. Pero no, pero... Willy's no, Wonderland. A mí la búsqueda me encanta, pero no m'agrada ell. Vale. La película 60 pot estar segundos, bé. perdona que te diga. No, que me dona Collons. igual. A mí no En me Angelina agrades tú Jolie. y estás así. Fent el puto podcast, saps? Ja ho he dit És que algun- per què traus esta pel·lícula, el Renfield este? Sí, Vull dir que la culpa és teua. Va tenir companyia d'Angelina Pues, Jolie. espera. Sí, però parlant- tu t'agrada ell com actua, vull dir, t'agrada. Bé, no me Parlant gusta de ni Nicolas perquè Cage. conegut, però bé. En Prime n'hi ha una pel·li d'ell que té una pinteta especial. Quina? Willis. No, és Willy's Wonderland. Color Out of Space. Color Out of Space. Sí, he vist la imatge, sí. Té una pinteta... Bueno, la qüestió és... Ah, vale, va, la qüestió. Ah, però vas a explicar més coses. No, realment és una pel·lícula que segurament serà un mojón, però... Però em bueno. passa banya, que diu mon pare. Però són 85 milions de dòlars el pressupost, Ojo. Home, hi ha que pagar a Nicolas Cage Sí, i sus, però, i sus bé, castillos. Hoy en día 85 millones de dólares no Però fácil. ara encara no pots dir-lo recaudat, no? Perquè No, bàsicament no, no. encara serà al cine. Això és el pressupost de No. No, però podem fer una porra. Que es quede gravar. Però una porra, quin dia fem? Lo de... Claro, de ser un any, Un any després de l'estrena? En la tercera temporada de no mos La anem Zona a, Fosca. no mos anem a recordar. Jo m'ho apunte, Home, igual si que va- la sí, musiqueta l'home del este molt DeLorean. responsable. ¿Pero qué voleu què? Fer una porra Fer ara. una porra... I a veure què 85 recauda. milions. Lo que recaudará. 85 milions té. Quina, gastats. Renfield? Sí, té 85 milions de pressupost. Què dius tu que recaudarà d'ací un any? Uy, ¿te recordarás? Es Sí, una... però m'ho això apunte, dic jo, m'ho tio. apunte. Dile que Es sí. una alarma. Jo dic que no plega per el doble, 150 milions. Y cuyos en 50. Jo dic 130. ¿Tú cuál? Tu què? 130. Ja anava a dir 130 també. Bueno. Ja estem. 129, Vicent. 127. Inconsigue 129 i guanyes tu Jo perquè dic- és sin passar-se. Jo crec que plegarà quasi el doble, no? Per lo menos. No. Ho han 110. calculat així... Miguel, Ui, estic 110. per baix. I jo, que sóc l'últim, Sí, sí. Ara dic 40. 204 milions. Yeah. I el 4... Ja me ve que I aquí sempre estan perdent. anant al cine entrant-se a Ei, 8 voltes a la I ja està, i serà l'estrena que vos duia. comprant la sala sencera. No, això serà per mi. És que la fem en 3 sales, les 3 sales. Portamos ahí a fer paelles i torrades ahí pa veure la pel·lícula dels collons. No escolteu això. Què escoltem? Ah, sí? Algo sent. De veritat. És la música de la polèmica d'avui? Oh, és que diu... Pero ¿eso qué es? Yo no sé lo que es. Què és, Vicent? Què Pues és? no. No ho saps tu no, ni no, ningú. és la no recomanació de la setmana. Però du polèmica. Ah, vale. Wow. Parèntesis, Oh, el fútbol de las manos. Wow, o sea que mos podem... Vas a fer mal? Podem arribar a pegar-nos. M'estic pixant, Jo també. Aixina que ràpid, Vicent, per favor. Ya está donant empreses, Vicent. Eh, Es que al tots així pròxim- esplaiant-se. a la pròxima vegada una vaselina. I ara ve Ah, Vicent. però, Vicent, Ràpid. vas a començar ja fort en la polèmica o...? No, mira, porta 2 pel·lis de no recomanació. De no recomanació. Vaig a dir primer la que no és polèmica, Midsommar. és La Horda, La horda. De zombies. de zombis. No sé quina és. És una que entren en un edifici que n'hi ha uns negres que maten a uno i... Els negres criminals, ja ho està dient Me ell. vol sonar. Sí, és un poc racista, Vicent. Bueno, és el que n'hi ha. Eh, el Resident Evil 5. Són uns policies, són uns policies La sèrie. corruptes i la màfia esta mata a uno dels policies i estos van a vengar-se i, bueno, i comença l'apocalipsi zombi i tot el rotllo. Per què? No se sap. Ah, Està bé. I això. Bé. I, perquè sí, ja a lo millor és perquè ho he vist en espanyol, però... La versió original sempre guanya més.
Espero que sí, porque en español es horrible. El doblatge és... Però era en latino. Últimament hi ha pel·lícules que les estan deixant ahí... Sobretot els de deixant zombies, caure tio. en latino. Netflix. En latino ja, o no sé. Que no tinc res en contra, però... No, és en espanyol No, i però el doblatge és prou roïn. tio. És prou roïn i, no sé, me dua que les actuacions també són roïns. No, però això que dius tu... Això tindries que veure tu, Víctor, que és expert en actuacions, però, bueno... Però és subjectiu, això dels doblatges, Però això, perquè la horda. els latinos pensen que el nostre doblatge és una puta merda. Sí, però no tenen ni És puta subjectiu, idea. això. I això era la polèmica, perquè això... No. Ha sigut polèmica un xicotet inciso, però perquè estic sentint-te. Cuidao, o sea... Jo crec que és perquè és el mateix idioma, però canvia moltíssim. És Jo crec que és subjectiu, més és per això. subjectiu la Ells crítica. se pensen que no és serio i nosaltres ens pensem que està Exacte. molt en serio. Continua, Para la polèmica, por silenci. Cristian, que Podria se servir. m'havia olvidat No, bueno. en la de Coca Inver, Sí. no sé, lo dels noms de l'oso, que te recordes. Sí. No sé, no ho vaig llegir, però en Estats Units el nom a l'oso li dient Pablo Escobar. Escobar. No, digues l'espanyola, digues-la. Està ben tirat, està ben tirat. I en Espanya, No, se nota que pensen. i en espanyol, Però això són una primera potència. el nom era Pabloso Escobar. I hòstia. I hòstia. Però no has dit res de Cocaine Bear, has votat directament. No, ha dit el nom i ja està, a sobre. No, És la segona pel·lícula, no? És la segona pel·lícula. Pablo Escobar. Pablo Escobar. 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 Que no hi ha algo pitjor d'una broma que damunt jo la pilla com 3 segostars, a lo de Pablo. Ja, jo també un poquet Sí, així. com Pablo? Pabloso, tio. No, ja, I però... l'altre Escobar. Bueno, és el que està algo ben tirat. Sí, no, està ahí... Ben filat. Ve la polèmica, mos callem. Ve la polèmica. Va. Vaig a veure, que si tinguin puta... Va, ruidet. I damunt és que avui s'ha parlat prou d'esta pel·lícula, no sé per què. Jo no recomane Hereditari. Bueno, ja anava per ahí. Ja, Cristian. Ja està. Tu l'has vist, Miguel? A veure, Sí, a però ara Cristian, mateix no només és Cristian, que Cristian no ha vist la meitat de pel·lícula que s'han dit. No, però esta sí que l'ha vist. Podem parlar per turnos, per la polèmica? Millor. Sí, vale, per A veure, Qui vol començar? no, espera, deixa exposar per què no la recomane. No mos va dir res, ni a mi ni a Carla mos agradar, mos va parèixer prou trunyo la pel·lícula, la veritat. I l'acabarem perquè no podíem deixar de llevar el seguir viendo, perquè n'hi que acabar-la sí o sí. És que en Netflix, per exemple, tu comences algo i si no t'agrada ho lleves i pots llevar de seguir viendo. Tu no penses que En al Prime estar i raonant Samsung això que estàs Està ahí raonant, sempre lo seguint. de antes ho anul·la? Sempre la tens ahí. Veritat? Ja, bueno, O però sea, què, tio? Què te O molesta? sea, si tu no pots veure una pel·lícula perquè no t'agrada, la deixes Això és estar. un teu. I bueno, que Que acabe. no mos agrada la pel·lícula i no I sabia se la tragareu perquè no podíeu llevar-la del seguir viendo. Sí, i bueno, l'acabarem i no mos va dir res la pel·lícula, no mos agrada i ja està. Vale. A mi em pareix molt bé que a vosaltres vos agrade, però a mi A no veure, m'agrada i no recentment la les han vist recomano. Cristian i jo, Ja, però jo segons comença- parlar Miguel Manel, antes... Jo l'he vist fa Manel, un... Manel, tu també 3 l'has vist setmanes. recentment. Comença tu, perquè si comença jo, este no arriba No, la jo ja pipi estava pausa. parlant... No arriba la pipi pausa. No, a veure, jo estava dient-li ja a Víctor, que així en petit comitè, que esta persona, en el moment que diu que no li agrada la pel·lícula, tal, però que després la veu, perquè no la pot llevar del seguir viendo, és que jo crec que una cosa no Però no l'afirmació anterior. no creus que me dona més credibilitat haver-la vist sencera? Sí, no. Sí, Això això està clar. Perquè si no, no podia criticar-la. A veure, no entrem ahí. Tu a veure. opines sobre la pel·lícula i Sí, punto. la pel·lícula, com ja hem dit abans, feta per Ari Aster, te té que agradar aquest tipus de pel·lícules, Vale. ¿vale? Pues a tu, Però a lo vist no t'agraden. quan tu has dit antes, és la meva secció i dic el que me dona la gana. I me pareix correcte. Tal qual. Colló, I me Vicent! pareix correcte, però tu volies portar polèmica i estic jo ara rebatint. Recordeu Jo que el soc- programa l'he dit jo i si vull, vos talla ja. Exacte. Però bueno, I a mi sí que m'agrada la pel·lícula perquè realment està mostrant-te una societat nova que a la nostra cultura xoca un poquet el tema de que ho tinguen tot tan Que no ben... Midsommar.
Ja, no. Estava dient Midsommar. Hereditari. La segona volta que tenim És que m'esteu... Bueno, Hereditari també me pareix correcte. No? que quan has dit lo de la societat jo m'he quedat en plan. Però és con Sí, sí, Hereditari. estava pensant en Hereditari, Midsommar. manent. Hereditari. Bueno, però la d'Hereditari no la tinc vista tan recentment, però també m'agrada. Perquè els momentets de el xic portant a la germana. Això és l'únic bo que té la pel·lícula. Home, pues esos momentets són tremendos. Quan li rebenta el cap. Sí. Home, collons. És l'únic bo que té la Que pel·lícula. és que vamos, te deixa loco. Aleshores, per a tu, és bona pel·lícula, no? A mi m'agrada, vale. Vols tu o vaig jo? No, tu primer. Vale, jo... Tu t'has que dir alguna cosa, també? Vaig a trencar... La meva secció... Jo estava La encara meva en secció Midsommar. és al final. Vaig a trencar una... Xuraria que havies dit Midsommar. No. Hereditari. Jo No estic ja... no l'escoltes, Manel està M'ho tirat alguna en el got, vull dir. El Midsommar no l'he vist. Està acudidure, Manel, avui. He de trencar una llança a favor de Vicent. A veure... Per què li deixen parlar? Per què li deixes parlar? Estàs clavant en mi? Vos he donat de dinar. Estàs clavant en mi? No, Que escolta, jo sé que a favor teu... he vist Hereditari, he vist Midsommar, i en les dues pel·lícules me passa el mateix. Acabo de veure-les i és com... Què he vist? M'ha agradat? No m'ha agradat. No m'ha agradat. Midsommar tu no l'has vist, Hereditari l'hem vist els dos. És que és una fumar. Anem a veure. És que n'hi ha moments de pel·lícula, Cristian, n'hi ha La moments de tens pel·lícula... que saber entendre. No, he dit... Sí, sí, sí. No, mentira. No. No t'ho compre, perquè jo l'entenc i no es tracta No entens d'això. res, igual que el ninot este que tingues. No es tracta d'això. Lo primer que he dit d'aquest tipus de pel·lícules és que no és per a tots els públics i ahir me això teniu que està donar la És raó. per a tots els públics. Val? No, és a la vista està. No, però que no sigui per a tots els públics no vol dir que és per al públic més cultureta o per a un públic que el pugui entendre o no el No, pugui no, no, entendre. no està feta la Jo meva l'he boca entès, burro. igual que suposa que Vicent i Carla l'hauran entès, i a mi no estic dient que siga un trunyo com ell, ni que siga pa... Víctor, que estaves bé i vas mal. No, escolta'm, però sí que la vaig acabar de veure per segon volta, va ser un revisionat, Sí. i vaig acabar i vaig dir, hòstia, Te si és deixa que... en el cul trencat. No, te deixa complet. que... No, te deixa que te jure que el primer que vaig dir és que entenc que no li agrada a la gent. O sigui, te jure que vaig dir, és que entenc que a molta gent no li agrada, perquè sí m'agradava, però n'hi havia com 10 minuts de pel·lícula que per mi era infumable. Saps lo que- Les coses que passaven per mi eren infumables. Saps lo que O entenc, sigui, el no? tema de la dona fent les miniatures... Això és l'únic que N'hi havia veure de la moments- pel·lícula. Però perquè se li embola. que Se li va el cap, se vale, li va el però cap, això que te ho mostren 5 minutets, dius, vale, quan te ho està mostrant mitja hora ja dius, tio, que vaig a fer la maia i les miniatures. A los que li agraden miniatures, a la dona li agraden miniatures. Si ho I lo que mostres. diu, i lo millor és la volada del cap de la xiqueta. Sí, i fa la miniatura i tot. És Sí, que, Això és el que... millor de la pel·lícula. I sigues de veres que arribes al final i quan arriba al final dius, què? Sí, no, al final és una fuma. Però, clar, és que tens que donar-te compte que és tot la descendència i la, Però així la mare tampoc estava exenta de lo que n'hi havia. Per a darrere. finalitzar, he de dir que per a mi, Hereditari, una, com he dit abans, és millor que Midsommar, i dos, està aprovat i pense que mínim hi ha que veure-la. És un pel·lículon. Però vale, entenc que n'hi ha gent que no li agrada. Pel·lículon no. Jo no la ubique ara, tio. Víctor, que Sé te que l'ha vas vist, a però casa. ara I no. ara, Cristian, i... Jo vaig a ser breu i ràpid i concís. Vaig a ser directe. Esteu despedits. Vaig a ser molt directe. Sí. Vaig a ser molt directe. Midsommar és un pel·lículon, entenc que n'hi ha gent que no li agrada. Als que no li agrada no teniu ni puta idea de cine de terror. No ho sé perquè no l'he vist. Vicent A veure, para i un Víctor esteu Para un despedits segon. de la taula fosca. Ha dit Midsommar, no ha dit Hereditari. Hereditari, perdó, hereditari. Espera't un segon. Que m'esteu liant. Espera't un segon, Ja, perquè ja me'l ara diré, sí que m'has tocat a mi els ous. Perquè has qualificat aquesta pel·lícula... No te toca res, sinó càmera, No, has qualificat aquesta pel·lícula com a cine de terror, de veritat? Sí. Quina? Sí. Hereditari és de terror? Sí. Hereditari és cine d'avorriment. No, però tant com de terror... Dona pas a la pipi Terror pausa perquè- suspense, No, no. diria jo, suspense. Però els últims 10 minuts. Suspense. diria És jo. un trunyaco, ja Els està. últims 10 minuts. Els últims 10 minuts... Els- Però- l'altra però, hora i a veure, 40. A veure, la xiqueta... Todo el rato, a mí me dona ganes de reventarla contra la farola. O sea, no, No, fa el contra la cotxe, farola, no sé. no reventar. Sí, sí, no, però és que a mi me dona ganes de fer-ho antes de que passe. O sea, collons, és no que... vaig a dir res més al respecte. Gràcies.
he dicho. Bueno, i mentre estàvem en això, així Z Pastroso, mira... Sí, així és de tapastroso, una paella o algo, no? M'agradaria, per favor, que ensenyares els dibuixos, perquè això no sóc jo. Ensenya'ho, per favor. Recordem. Jo crec que sí. Això se nota arriba no se veu. Està ahí. Però la gent... Està ahí. La gent que esteu en... Que això no sóc Bueno, jo. però mira, una cosa. La gent que esteu en... Escoltant... Arriba, Tens que arrimar-te. Els oients Els oients... opinen, Més. Senyala'm a mi. Això no sóc jo. La gent que esteu en... No, i a mi avui m'ha fet més gorder, m'ha pujat un quilo més. Bueno, però és que això, la gent que està escoltant el podcast no té ni puta idea. No, sí, avui me veus a mi més hermoso. La gent que només esteu escoltant, Miguel ha fet unes il·lustracions nostres ara mentre parlàvem i ja està, i les ha ensenyat a càmera. No, però que podrien perfectament els Que no té oients... ganes de I no parlar. Que això es diu feedback. Tu no que necessitem que dels nostres oients necessitem el feedback, a veure què opinen ells. Feedback, La retroalimentació. el feedback que te vaig a donar jo en la cara com no sé. Ah, me dones, bonico. Però que ara va dir guapo. Vaig en sabates avui, Va, Home. Cuidado, que porta sabates. Bé, Bueno, però La això... casó se n'estan anant de mare. abans de que això s'empastre més... Que jo ens crec que- diguin què opinen de Midsommar i de Hereditary, que per favor. Ja està. Bueno, va. Que sé que hi havia polèmica. Anem Però polèmica. a debatir un poquet a veure si després de la pipipausa li tallem el micro a Manel. A veure si jo vos tallar altra cosa. Per cert, i perdó, Desgraciat. Manel, ensenya, per favor, la pegatina que t'havien donat per al micro. No has dit res. Oh, digues lo que ha ficat, tinc que dir lo que fica. Jo què sé, jo no sé llegir ara. Jo sóc ton pare. Eso es. Que desagraites. Sí, tio. talla el micro. Va, Esto clavant-se en mi, aneu-se'n a fumar. Pipipausa, pipipausa. Estic pixant-me i estem pixant Esperem una miquella salsa i tot, ja. Home, no puc ser amb mi. A veure, que ja fa mitja hora que tinc la tassa buida. I quan tornem de la pipipausa, tornem amb un peliculón Això sí que és un pel·lícula, no? de Steven Spielberg, del millor any dels anys 90 que n'hi ha, que és el 1993, Amb John Williams. amb John Williams, i és Jurassic Park. Anem a la pipipausa i tornem. Deberían eliminarlos a todos. Robert Muldoon, mi guardabosques de Kenia. Un poco alarmista, pero sabe más que nadie de velociraptores. ¿Qué tipo de metabolismo tienen? ¿A qué ritmo crecen? Son letales a los 8 meses, letales de verdad. He cazado casi todo lo que se puede cazar, pero estos se mueven. ¿Siendo bípedos son rápidos? Como el guepardo. De 80 a 100 kilómetros por hora en campo abierto. Y saltan asombrosamente. Sí. Por eso tomamos enormes precauciones. El mirador que habrá... ¿Demuestran inteligencia? Debido a su cavidad craneal. Demuestran una gran inteligencia. Hasta pueden llegar a resolver problemas. Especialmente la más grande. Creamos 8 hembras, pero cuando ella llegó, se adueñó de la manada y mató a todas menos a 2. Esa... Cuando te mira puedes notar que está calculando la situación. I ara sí, hem tornat de la pipipausa amb una mala notícia, i és que Manel continua. Però tenim una bona. No sé si jo la Buenas. Tinc la tassa plena. bueno, No sé si jo sí l'aguantaré. Manel mos ha dit que va estar calmaet, no? Antes estava un poquet acelerat. Sí, un poquet massa. I venim a un peliculón, amb Jurassic Park, de Steven Spielberg, Mira, que la iban velociraptors. de l'any 1993. Manel és un conillet. I com sempre vos dic, algo breu, nota i breu. Comencem per Miguel. Per Un mi- mot? No, vale. Jo li ficaria... És que també per el valor sentimental de la pel·lícula li ficaria un... Clar, és que Pregúntale a mi Santa Mori què te diu. tingués de tenir en compte que és una pel·lícula de la nostra infància. Sí. De tots. Tingueres 10, tingueres 4 o 5 com jo. O 20 com altres, o sea... Ei, no. Jo tenia 0, jo acabava de néixer. S'ha liat. 10 ne tenia jo. S'ha liat. Sí, mira este. Jo vaig anar 3 voltes al cine Lido a veure-la. Calla! Però ja tenies edat per entrar ahí. Sí, home. Claro. I jo tindria 8 anys? Jo és que en el 93 tenia 2 anys. Vull dir, No, ja havies vist mitja temporada d'Expediente X. És veritat.
Veritat. I Vicent, què opines Què? tu? Breu i nota. Peliculón. I... 8 i mig. Vale. Cristian, He de dir que la tinc en VHS. això no m'ho soluciona res. Molt però bé. Molt bé. Vale. Original, Però vull dir. això no és el que t'ha preguntat, Víctor. Ja, No, però el que vull de- dir és que al tindre en VHS, pues, de menut la vaig veure moltes vegades. Què passa, que això li dona més valor? Sí. Però he d'afegir també que en els últims anys... Això és el que entens tu de breu? Ja està bé, per favor, tio. Això és el que, És que m'està dibuixant. Però per què fem cas a lo que estic fent jo? Però això és el que entens tu de breu? Sí. En els últims anys pues, no l'he vist, sap? I a nit quan la vaig veure pues, me doné compte de coses que no m'havia donat compte. Un 9. Molt bé, No. me pareix perfecte. Però i què te pareix la pel·lícula? No, mos ha dit preciosa, que està en preciosa. VHS i... No, ja després diré més coses quan entrem. i D'acord. comencem. Jo he de dir que igual vaig a ser molt exagerat, però me pareix una pel·lícula que va passar a la història. Sí, sí, Com sí, sí, a- sí, no, sí, sí, per sí. supost. És la primera pel·lícula de dinosaures que dius... En plan bien. Uau, sí, en De plan fet, molt bé. Sense tu cables saps, per o mig. sigui, tu tens una imatge dels dinosaures gràcies a Gràcies a Steven Jurassic Park, Spielberg. correcte. Sí. Sí, esta pel·lícula inspira a Velocipastor. Continuem, i li dono un 9 també. Molt bé, Víctor, molt bé. Manel, Que està serio, ¿estás serio? Sí, perquè jo diria una nota... Es que li he pegat l'escolteta jo antes. No, no, no. Jo diria la nota si l'haguera vist, però m'enganyaré avui, vaig veure altra pel·lícula, pots que explicar? és la que farem en el pròxim No, però podcast. te la No, saps no, de de què és? memòria. No, no, la vaig saps de dir que memòria. la farem en el pròxim podcast, però no vaig A dir. veure, però afegís compta a la gent perquè... Un 9 i mig a Jurassic Park. Però per què no has vist... I ja està, perquè és una senyora Agressiu, pel·lícula. Està molt agressiu, No, ¿vale? no, Està molt no, agressiu. Segon, que està demanant bateria. Però tu has pausat, has pausat? Entropeza No, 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 Vinga, això no bro. és serio. Això no és serio. Tornem a començar, va. Això no és serio. Va. Manel, aleshores, pues se queda la pel·lícula en un Sí, sí, 9. un 9 i mig. En un 9, en total, en el global se queda en... I tot això ho fas de memòria, que de trobar la mitja? O? No, que va, ho No, apunte... se'l trau ahí i fa la... Tu has votat un 8 i mig, tots han votat un 9, menys que he votat un 9 i mig, doncs això me dona un 9. Estava acordat perquè li queda la matemàtica fàcil. Ja ho tens bé, Cristian? Sí, no? Ja s'ha acabat de fer ruideig per ahí. I... L'equip de treball m'estava demanant bateria perquè li Ja, he dit ja. antes a Miguel, connecta-ho bé. I em diu, sí, ja està bé. I no ho havia connectat bé? No. Vale, no justifica tu respuesta, Cristian. Parlem un poc sobre el director, sobre Steven Spielberg. Sí qui és. Què dir d'este home? Qui és ixe? Què dir? Què dir-vos? Algú vol llançar algo? Quines pel·lícules ha fet? Jurassic Park. No, la casa antes de la 93, quina era? La llista de Schindler, la fa junta... Pues mira, jo no sabia que era d'ell. No? La llista de Pues Schindler. no l'he vist, què colló vaig a saber? Tens raó. ET, ¿no? ET. ET. Encuentros en la tercera fase. Correcte. Los Tiburón. gentlemans estos de ara, ¿no? Com se diu? Los Gentlemen. Això, Mercenarios no es Ah, no, los, això los Fabelmans. això no compta. Això no compta, això ja... Bé, és un director que també... Tiburón. Que va Ja passar a l'hem la dit. història. No? Sí, sí. Sí, Va per passar a la supost. història. Sí. I no sé si adentrarme en John Williams. Què vos pareix? Per no clavar molt de John Williams, perquè no me digueu pesat, Jo m'aborrone. què vos pareix La esta banda banda sonora. sonora? Jurassic Park. En certs moments, de fet ho vaig dir a la meva parella mirant-la a nit, me recorda a Star Wars. A veure. En certs moments. Està el Claro, seu... igual és la seva igual firma. que Harry Sí, bueno, Potter però... Però no, Jurassic Park és... I a sobre en Jurassic casa. Park. Sí, correcte. Però, o sea, jo el moment que estan en helicòptero i se veu tot el Sí, parc buah, i sona... Podries posar-la de fons total. Ara la posa ara o la cantem? Sí, per favor. La cantem. Na, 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 la taula capella. Sí, sí, sí. I, Ja que este home no fa la feina, pues la tenia que fer i si vos pareix bé, agafa ja el DeLorean. Però no anem a dir res més de la pel·lícula? Sí, però agafa ja el DeLorean. Ja vol arrencar el Ja vol, cotxe. deixa-lo, Ja vol deixa-lo. gastar gasolina. Però, espera, vas a ficar... Vas a posar-lo avui? Arranca el cotxe perquè avui sí que Arranca, el va, posa. fes la menció d'arrencar-lo. Avui sí que el posa. Ta-ta-ta-ta-tan. No, bueno. Home, no, tio, No, així fes l'arrenca la tu. Vale, pues fes la Una clau. metralleta. Estic fent la clau. Fes-ho, fes-ho.
Però per què Ja, tio. és perquè estava maca? Si estiguera que viures així, sí. Perquè duc les 10 pel·lícules més taquilleres Vale. de... No és una VPVC, però vull que me digueu en quina posició cregueu que està Jurassic Park. La 3. De l'any... De l'any 1993. Vale, Però perquè, podem perquè saber ara quines la pel·lícules recaudació hi és ha? diferent. Clara. Me dona igual, Cristian, dis-me la més taquillera, tio. Del 93, no. No. Esta és la tercera. Tu dius la tercera, Miguel. I cuyo. Esta és la tercera. Jo diria... Jo diria la primera. Sí, és que Vicent. Jo dic la tercera. la recaudació tu, pues, Manel? Entre la segona i la primera... És molt gran. és com l'exorcista. He de dir que n'hi ha 2 acertants. Que la tercera, no? I és la primera. Ah, és la La primera. pel·lícula més taquillera. Ei, home. Ens anem a la número 10, Home, és que que és... això és el Però, el pet és Una cosa, brutal, tio. tens la recaudació d'eixe any No, de això és cosa Jurassic teua. Park? No, jo tinc la recaudació total. No, deixa, no la tinc, però que me dona igual, que és la més taquillera. La número 10 tenim a Blanco Humano. Què? La número 9, i m'agrada molt perquè no sé si l'heu vista i si no vos la recomane, ja que guanya un Oscar Tom Hanks, i és Filadèlfia. Ah, sí que l'ha vist, boníssima. Un puto pel·lículon És de un Tom pel·lículon, Hanks que eh? s'endugué... Ja ho he dit 1000 voltes des de podcast. En el 93 se l'endú per Filadèlfia, en el 94 per Forrest Gump, Tom Sí. Hanks. I en el 2000 no sé. M'ho apunto, mira, per m'ho apunto nada. ahí. Filadèlfia, per favor, vegueu-la. Vegeu Filadèlfia, trata sobre ell que és un abogat homosexual Homosexual. que agafa el sida i és un dramón, però és que Tom Hanks està... Ho fa molt bé, saps? És que s'endú l'Oscar Espectacular. en emotiu. Millor actor, millor Sí, actor. millor actor, sí, correcte. Espectacular. La número 8 tenim Algo para recordar. Ostres. Una pel·lícula No me sona. pastelona d'estes. Ah. Número 7, Máximo Riesgo. Ah, sí, esta és la de la neu. Que van a... Sí. La de O sea, Stallone? a mi m'agradava quan era xicotet. Sí, crec que és de És la de Stallone. Stallone? Crec que és de Stallone, sí. Que Veritat. està penjat en Sí, el sí, cable. sí. Que s'escala tota aquesta muntanya així, Sí. sense cordes ni Es res. diu Máximo Riesgo. Máximo Riesgo. Però Quan era xicotet m'agradava. No l'he vist. Després ja tenim... Hòstia, Ara ja comença la matraca. Ara va el gol. Una proposición indecente. Ah, Bien, vale. Bueno. La número 5 tenim La tapadera, de Tom Cruise. ni idea. Era de Ok. Tom Cruise. Ok. Sí que I estaria... ara ja sobre ahí. les últimes 4 me pareixen 4 pel·lículons. La llista de Schindler, Ahí està així el camp. Ixa la quarta. No. El fugitivo. Hòstia, fugitivo. El guai. fugitivo. Ixa qui la De fa? Leonardo DiCaprio, ¿no? No, No, La que no, tu dius, Atrápame si puedes. Ah, Atrápame si puedes. Liam Neeson. De Liam Neeson. Liam Neeson. Això no caiu ara aquí. La segona Pues de Liam és... Neeson a Denzel Washington ni un tros, La segona... Sí, un tros bastant oscur. La segona és una pel·lícula de Robbie Williams. Senyora Dufalla. Yes. Oh, como Jimmy. L'altre dia estava pensant en esa La pel·lícula. senyora Dofalla. I la Ara primera- me dius de què va, no ni idea. No? I l'ha vist, Que però... sí. Ell que se té que fer passar per la niñera de... Jo practiqué el meu accent en aquesta pel·li. Són pel·lícules d'aquestes que el meu cervell fa... I la primera, com no, És que Robbie Jurassic Williams és Park. molt Pues guapo. estaria curiós saber ese any que recaudar la pel·lícula. Sí, estaria curiós, però no anem a saber-ho. Mira, No què recaudar Jurassic Park? Park? Pregunta-li a la IA. No, però que ha recaudat hasta ara. Ara ho diré Espera, jo, això ho diré jo. Anem a adivinar-ho. Sí, sí. Vaig a dir-te-ho, va. Vaig a dir-te-ho. Jo vaig a dir... Recaudació de l'any 93, per favor, matiseu. Ah, vale. Perquè si no vos serà el total. De Jurassic Park. Recaudació. En cine, el año 93. Home, Jurassic però jo Park. m'agradaria saber el pressupost primer. Clar, vale, bueno, el pressupost són 63 milions en el 93. Pues jo vaig a tirar por todo lo alto. 350 milions. En la època, Espera't un poc. Sí, sí, me da igual, 350 milions. Uf, és que... Claro, que tenéis el total. Tenéis el total. Vale, pues yo el total di que... Jo en el total, a veure, jo en el total diria 1.000 milions. Sí, Hòstia. 1029 el total. 1029. El total. Està en les Cuyo. millones. En un any jo crec que 350 lo millor sí que es fa, Clar, En això un és any, la recaptació. 300. Un any d'eixida jo crec que es fa, Pensa que després, pues jo què sé, si compren els drets Netflix o Amazon tal, sí, tenen que això- pagar això això també va ahí. suma, això Claro, suma. això va ahí. Claro. Entonces, Quin estaria pressupost has dit? 1029 milions, mis a mi. No tenia, què tenia? Ah, 63. 63, correcte. 63 ja. Un segonet. Que m'estan cridant i tinc que ir a tornar una prenda de roba, ¿vale? Per favor. La prenda de roba. Sí, la prenda esa que me Mos interessa no res. Però...
La gravació continua o això vas tallar-ho? Sí, no, això continua. Això va tota una ala ja. Bueno, Això ja no és res serio. No. Se n'anà Cristian, però bueno, continuem Continuem, amb sí. el reparto de la pel·lícula. Si vos pareix bé a Sam Neill, Qui? el prota. El protagonista. El doctor Grant. Doctor Grant. Laura... Jeff Gollum. Sí, després està Gollum. Gollum. És el més conegut de tots. No, Però no, que se queda. A mi sí. No, pa tu no, pa tu té que ser Samuel L. Jackson. Ah, però és que ell està de secundari, no és... Samuel L. Jackson, tio. És de secundari, però... És de secundari, però... Però tinc que dir una cosa, jo crec que... Però quantes pel·lícules fa de primari? Ah, també. És que sempre és secundari. Ja, i jo crec que en Jurassic Park, justament, crec que agarrar un càncer de pulmó, només en l'escena que fa rodant en l'ordenador. En l'ordenador, ahí perquè sí. ahí se de que fumar, jo que sé, 7 o 8 cartons. Com era la frase de l'ordenador, què? No és la palabra, no la És contrasenya. la contrasenya correcta o la palabra correcta. Algo així, no? I ja, si Qui voleu... s'alegra... Perdona que detalle. Qui s'alegra quan mor el xic gros? L'informàtic. Clar, el roïn. Jo alegrarme no, però me pareix, ho estava dient antes, Me pareix brutal la mort. Me pareix un tros que sempre m'ha encantat. Brutal, Lo mal que ho passa. Sí, en el cotxe, cagant-se en el fang, cagant-se en pegant-se tot la i pera i això. plovent a saco, tio. És Però- un moment, tio, que tu estàs... Ahí volia entrar jo. I saps que va morir, perquè ho saps que va morir. Però ahí n'hi ha un poc de mentira, perquè conforme se ballen les ulleres i se les va torcant per dins i per fora, I se no s'hi veu res. Això és mentira. Perquè si tu te toques les ulleres, M'encanta te perquè... les taques. M'encanta perquè ho estan dient Vicent i Manel, que els dos duen ulleres, i tu jo no tinc ni idea. Ja. Molt Però és bé. que No, ulleres no ho sabe. I ell diu, sí, això que sé. Ahí n'hi ha mentira i dius, no, però que se la pega. Que se la a pega veure, en tots no els acaba puestos. pegant-se-la, o sea, Va pegársela en tots els puestos. però tu te toques les ulleres, te les toques i te les taques. Sí, no embrutes més, i és pitjor. I te les és pitjor. embrutes més i encara te veus Tu se te menys. banyen I les la brut és ulleres, que va els que portem desempanyant-se-les ulleres. per dins, i tocant-se-les per dins, tocant-se-les per fora. No. Els A mi que ese portem moment- ulleres, a mi ese moment quan menys toquen m'encanta. les ulleres, quan estan banyats, millor, com a molt les agarres, fas aixina, com si t'esposaves la xufeta quan acabes de pixar. Yeah, meravellós. Vale? Dit això, podem continuar amb la pel·lícula. D'acord. Això no és serio ja. Ese moment a mi me pareix brutal. És brutal. Jo crec que sí. I a més... Tinc la recaudació del primer any. Vale, ok, ja. pues, un segon, anem ahí. Un segon només. Fer incapeu en el que ha dit Miguel, que està molt, és un recurs molt utilitzat en el cine, que és el tema de la pluja. Sí. Sempre que ve dificultat, sempre que ve trama gorda, algo que va crear-te angústia, és la Això era un diluvio, no? Ja, Sí, això és un diluvi. I té les dues coses. Pluja i I de nit. Sí. I és que te crea angústia, perquè això passa a les 3 de l'esprà, en el sol allà dalt, i... I no és el mateix. No, pluja de nit i sabent que estan totes les valles desconnectades. Claro. O sigui que, vamos, no pot acabar bé, era impossible que ell s'hi arribara hasta el port este. Bueno, la recaudació, o mos esperem a que Esperem que vinga Cristian. Jo volia dir... No haguereu deixat que els xiques se moriren? Oh! Crec que a aquest punt arriben tots. Els xiquets tenen que morir. Steven Spielberg, si me'l vas a veure, els xiquets haurien d'haver mort. En la novel·la no moren. Da igual, però estos dos xiquets tindrien que haver mort en el tiranosaurio. Perquè ja em digues tu què collons fas enxufant la llinterna. Claro. Què fas enxufant la llinterna? Estàs cridant la seva atenció. De què te serveix enxufar-la? Per cridar la seva atenció. Ja està. Això què vol dir? Que vols morir. Que per Pues cert- deixeu-los morir. I si escena no A veure, són xiquets, no saben el que fan. Muerte als xiquets, xixos. Ja estem. I escena no sé si sabeu que és improvisar, entre cometes, el tema de que el rei se'ls està rebentant per dalt, on tenen Sí. el panel este de metraquilato. El moment que ells s'apoyen agafant el metraquilato Sí. és improvisat, vull dir, se va Ah, sí? s'arrencar i ells va ser com... No estava escrit, però bueno. Que els caigué, no? Es despinxar. Correcte, es despinxar. Ostres, pues està Per molt mi, currat, un dels Sí, millors està moments molt també de la Està pel·lícula. molt No el digues perquè això és una altra pregunta que tinc. Que Però és- primer, No, la recaudació. Ah, sí, He trobat. és que ara vos preguntaré a cada un sí? quin és el vostre moment. Però tenim que adivinar-la? La recaudació, o ja l'has dit?
No, no li sabem Esperander. Vols adivinar-la, eh? Sí. Sí, va, volem adivinar-la. És que té molts, tio. Hi ha 63 milions Jo havia dit 350 milions. i jo n'he dit... No, en l'època no serien tants. Jo dic- 180. Jo dic 210. Jo dic... no ho he llevat. 250, va. 180. Jo dic 404. I hòstia! He guanyat jo, pues. Uau, xaval! Ojo, 400 milions en el 93 te la... Hòstia! La passa voler- esta que I ja si era. voleu us puc dir la recaudació de la 2 i de la 3. No. No cal. Però és, no m'interessa. és molt menys. Per cert, ja li he tornat la sotana a Javi. Des d'ací, Javi, salutacions i gràcies. Ja està. Continuem. Però Javi mos veu o mos sent. A vegades, Però dir-li que el nombre perquè mos sent. Ja tenim un nombre. Gràcies. Pues. Mira, ja que ha aprofitat Miguel i ja te dona pas a tu, voldria saber quina és la vostra escena preferida, la vostra escena ja per infantesa o per lo que siga o per el tema que siga. Quina és la vostra preferida? No, començarà Miguel. pues... Pues... tinc que pensar, Era per acabar antes. A veure, Tinc que pensar. jo tinc una que a mi l'última volta que l'he vist m'ha borronat. Sí? I és el moment en el que veuen el primer dinosaurio. El de Quan... l'ouet. El de l'ou. No, el grandot. El com es diu? Cuello largo. Vale, perdón. El cuello largo, vamos, el cuello largo. Brachiosaurio diuen en la película. Vale, el cuello largo. Sí. Ese moment en el que ella está... Y se lleva las ulleres, ¿no? Y ella salsefa. Se Y aquella está, queden pero no locos. sé qué, no sé cuántos, pero Sí. eso no sé cuántos. I faig aquella senyal amb uno dient, però alça no, mira el que... És que ells realment no sabien. Claro. No, no, en ese no, momento y la m'avorrone de pensar, Sí, y sí, en el no, moment no. que el tío está dient, Sí. és que clar, és algo que padeix, o sea, te fiques en la pell d'ells que estan tota la seva puta vida buscant ossos de dinosaurios, en ese moment era de, això no pot ser. I no notes certa connexió en l'espectador, que també és el moment més clar que veu un dinosaure? Exacte, És com és el moment en el que, Correcte. en el que dius, hòstia, això és un dinosauri. Està molt ben filat. Que siga en la tele, però això és un dinosauri, saps? M'agrada, Miguel. I tu, Vicent? Vale, pues el meu moment haguera sigut quan moren els xiquets, però quan no passa... però com no passa és quan... Com que els hi moren. no, correcte, quan apareix el tiranosaurio per primera vegada. Ah, ok. També és el... Sí. Ahí volia entrar, ahí volia entrar en el gotet, també el duc. El gotet. També el duc. Cristian? A mi l'escena que més me marcava de xicotet, sobretot, i crec que la que més m'agrada és quan ja està tot apagat ja i tot en la merda. Que va ser la mateixa que jo. Quan és el caçador i la doctora Sandler Sí. isen a anar al barracó per activar-ho tot en Sí. botonets, quan el caçador diu no, corre tu que nos están acechando. Sí. Quan se queda ahí tal, Però sap que va morir. desmunta l'escopeta i li l'altre pel costat i diu Que lista "Però eres". que lista eres. Però que lista I ese eres. tros, el tio, És Sí, molt està molt mítica, bé. aquesta frase. Sí, És molt mítica. i és el papa. De fet, jo quan l'estava veient, antes de que ho diguera, ho dic, que lista eres. Pues jo crec que sí s'escena la que Me pareix, més... de moment, les tres que m'heu dit, m'agrada. Me pareix molt sentimental i molt ben tirada la de Miguel. Sí, Perquè, clar, és una connexió en l'espectador molt Que forta. Miguel és molt sentimental. Sí, de veritat. I Manel? Pues a mi, jo és que som molt masoca Sí. i a mi m'agrada molt quan quasi se carreguen els xiquets. Que apareix per primera vegada, o no, per primera vegada no, el Velociraptor, però a poquets metres de distància dels xiquets, i és en la cuina. Ah, la cuina. Que primer apareix de sombra ahí darrere de... M'estic tirant de memòria, Sí, quan ese tros està t'estan molt guai. pinxant que I apareix se per darrere de la momentet ahí sombra. dins de la cuina, el patiment que tenen els nanos, per dins dels armaris i tot això, jo ahí estic disfrutant, vamos. Jo, És que a mi els velociraptors m'encanten, tio. I Manel està ahí, el matarà, la matarà. Jo sí, per favor, en les garres, per favor. Sí, de veritat. jo vos he de dir... és que podria dir moltes. Ja, no, n'hi ha però, moltes. no, sí, però ne tinc... M'aneu a permetre que ne diga dos. Una, que és la que menys me fa, que és quan menys me fa, Una sé que vas a dir-la ja. Una me pareix, no crec, no ho sé. Me pareix una obra d'art conforme està rodada, que és quan a passar lo del Tiranosaurio Rex, que ell està encalat en l'arbre junt al cotxe. Sí. Si se fixeu, és una persecució del cotxe en el xiquet cara Ah, cap sí, avall. també. És una obra d'art. Sí, està molt guai. Perquè ahí lo típic molt és ben rodat. a punt de caure el cotxe i ell se n'ix i cau el cotxe. Claro. No, ahí Però és no una corres per persecució avall.
boca avall està molt bé. I després, l'altra, que és la que més m'agrada, més me fascina, i sobretot per detalls que he vist, que és el tema de quan va donar la corrent va donar als interruptors perquè tornen les valles electrificades. Per Ahí què? el puto chiqueno vos fica nerviós. Sí, és que ahí tots volien que morira. Perquè dius, volta què- la valla allà, tio. Què fas ahí parat? Chico, Però- baixant, però està si- sonant la puta alarma. A veure- Baixa, no te quedes... No, en ese moment, o sea, Però, un segon. una persona ahí se Un va segon. per l'aire. Un segon, la tensió en el que crea voltatge ixe. Spielberg, que no sé si haureu fixat en el detall, que ella està a punt de donar, està donant als interruptors. I hasta que li dona... I el per rato que- donar-li més suspense Sí, quan a t'ensenya l'escena, tots els botons. sí, però més suspense li dona, tu si vas a donar un interruptor d'eixos gordos que fiquen, tu de normal, quin color ficaries per enxufar? El verd. Verd o roig? Fa al revés. Ho fa al Ho fa al revés. revés. Fa el roig Enxufa perquè se roig. vega el color, el roig te crea més tensió Més encara. tensió encara. I se veu com és el color roig. I dius, és un detall de merda, però és un detall que dius, No, però hòstia, que tots els ben detalls tirat són està. bons. I que t'ensenya valla principal Sí. i torna per cada, deixa torna el xiquet. Sí, Bueno, sí. y n'hi ha que Quina dir- te pensaves que era? No, pues la escena final, tío. En el cartelet caiguent. Y cuyo, Ah. tío, el tiranosaurio chillante, el cartel Sí. de Jurassic Park caiguent, y esa escena es brutal también, Sí. tío. Eso. És que diríem que tu, És que pots minuts, dir en el moment que arriben en l'helicòptero i es veu tota la també. illa és que pots dir un És que el montón, moment de un montón. l'helicòptero que estaven dient, quan arranca la música, el moment de l'helicòptero, O la todo escena de- verd ahí, la música, O inclús el tope. final quan van en l'helicòptero i el pterodáctilo este passant pel costat de la vida se abre camino i Sí, sí, tío, sí. és que Que la és que història- és un ala. Anaves a dir-ho? La història de la vida s'abre camino? No. És que estic molt pesat, tio. Jo anava a dir que una escena mítica també, i després continues, Sí, sí, sí. és quan el got d'aigua i el T-Rex. Ah, sí. Vale. I tot, vamos. Mira, pues ara que m'has tret el tema de l'aigua, continuo per ahí. Vale. Sabeu com li se va ocurrir això? Cuidado que teniu un conill per baix la taula. Ah, Sí, vale. sí, no pego patas. Sabeu No una, és una rap. llançona en el conill. Sabeu lo que... Sabeu lo que... Com li se va ocurrir això a Spielberg, el tema? No. Jo crec que avui en dia, tots els de la nostra generació, 80, 90 i alguns del 2000, perquè hem mamat la pel·lícula per antonomàsia que diguem de dinosaures, Que- diguem Jurassic Park, Jurassic sí, Park, sí. qual. I jo crec que si tots veiem un got de plàstic en aigua i fent les ondes, mos ve al cap que De veu fet, un és que rei. Fa poquet en la faena, en un got que tenia de plàstic, ho vaig fer Claro. i passé el vídeo pel grup dels companys. No, de fet, jo he vist hasta anuncis en Wallapop que te ficava avisador de tiranosaurio rei. No, coses així, vull dir, ha quedat molt. Pues a Spielberg li va vindre perquè estava en el cotxe i tenia la música tot hòstia i tenia un I got retumbava. i estava escoltant la cançó de You Are Remember i tenia la música tot hòstia i començar a fer Claro. les ondes I va dir, pues vaig a posar un i putet. va dir, hòstia, pues molaria pa això i res. Frases que se diu molt en la pel·lícula és la de una que la diu més de 4 voltes, que és la de no hemos reparado un gasto. Sí, hòstia, ho diu prou que, vegades. que me pareix una merda frase. Quan lo dels cotxes... vull Sí, dir, sí, no. Me pareix una merda perquè tens un puto informàtic per tot un parc. Ja. I damunt, mira, quin informàtic. Dinet, jo què sé. Però entonces la carrera informàtica encara no estava tan avançada. Però clar, O sigui que no n'hi ha més? el informàtic al principi de la pel·lícula diu I damunt és el que trailer. li paga y fa, después te daré más. Fa, por esto estoy haciendo eso. Porque Hammond No me paga. no me No, valora. no li Per paga cert, prou, no li paga prou. jo he tingut un company, jo crec que informàtic, un company, Cuidao, no, cuidao. colló, que Cuidao. era igual, o sea, tant físicament com, vull dir, tot. Tot el igual. paqueteig, el pote de Coca-Cola, no sé què, i jo estava mirant la nit i vaig dir que apretar pausa i me diu la meva parella, què fas? I jo estava descollonant-me. Ja està. És pots que, sí continuar. que arriba Samuel L. Jackson a la seva taula fa, però serà guarro el tio este. Sí, sí, sí. Que risa, en tio. tot està increïble, tio, tot fa gràcia. I què me dia, no, i si no Samuel L. Jackson? I jo li dia, Samuel L. Jackson. Clar que Samuel L. Lo que passa que no té la mateixa veu en espanyol. Claro. I ningú va parlar del tema de l'explicació de la falla científic, del tema de l'ADN. Ai, se m'ha oblidat, perdó. El què, el què?
la part científica, l'explicació de com trauen l'ADN del mosquit, que s'ha quedat en l'àmbar... Espera't un segon que hi vull que entraré jo. Jo, mira... Jo m'estranyava que això no ho comentàreu. Jo m'ho crec, però no tinc ni puta idea. Vale, Vicent, però és que ahí són muy... Bueno, primer que tot, vos recomane Cinemascopazo, que vos ho he dit. Cinemascopazo. Pensava que anava a dir... Parlen d'esta pel·lícula de Juan Gómez Jurado, no, Altozano, Arturo González Campos i el fan Ángel Martín fan esta pel·lícula, vale? I expliquen un poc tot això. Vale. I ara vos vaig a llançar una pregunta que vull que me contesteu. Què penseu vosaltres? Esta pel·lícula la catalogaríeu com a ciència-ficció o com a fantasia? Miguel? Ciència-ficció. Vicent? Fantasia-ficció. No, o una o l'altra. L'hora fosca. Ciència-ficció. Ciència-ficció. Ciència-ficció, però amb molts peros. Home, per supost, vale. Un apunt, la ciència-ficció és que intenta sempre com una explicació real, en el cometes, a lo que està. I és ahí a lo que entrem, a lo de Vicent, perquè jo, el que ha dit Vicent m'ha fet molta gràcia, perquè jo en 30 anys veig la pel·lícula i com Vicent t'expliquen el tema de l'àmbar, s'agarren la sang d'un mosquit i jo veig en casa i dic, pues és de veres. Sí, no. I si ho pensen un poc, s'ha demostrat que en l'àmbar se conserva. I si n'hi haguera un dinosaure, un mosquit que tinguera la sang d'un dinosaure, se podria extraure l'ADN. Ara, d'ahí a fer dinosaure... No, és que damunt t'expliquen que durant el temps el genoma, o sea, lo que es el ADN, se va deteriorant. Entonces no tenen el genoma, no el tenen com... Exacte, perquè trobaren, ja farà uns 6-7 anys, trobaren quasi intacte l'ADN d'un mamut. Sí, això és veritat. I que volien clonar-lo, però no podien perquè encara es faltaven faltava informació del genoma. Entonces, l'explicació ja, que això ja passaríem a la part fantàstica, que és combinar la genètica de les notes. Cuidao, que s'han fet coses... És fantàstica, però... Te ho creu. Té una lògica i està ben explicat. Entonces jo ahir, per això li he posat un 9,5, perquè marcar la infància, científicament està prou ben orientat. I que estem parlant de l'any 93. I estem parlant del 93, els efectes especials, el PGI... Encara la pots veure, saps? Sí, no. Que, no sé si sabeu que, com ha dit ell, era mesclar animatrònics en... Sí, en un poc de CGI. En un poc de CGI, que no sé si sabeu de qui són els efectes especials. Pixar, pot ser? Animatrònics és això que van manejant el... Sí, no, robots. Ninots que tenen esqueletos robòtics. Exacte. Però també està feta en... També té CGI. Mescla no, com es diu? Tu dius stop motion? Sí, està feta també en stop motion. Té molt poc de stop motion. Molt poc. No, allà t'explicaré per què. Perquè els efectes especials... Però qui ho ha dit? On ho has vist això? No, és que és aixina. Stop motion estaria feta la de Un Mundo Perdido, que també era de dinosaures. És que li ho he preguntat a la IA i m'ha dit que sí. Que la IA no diu sempre la veritat. La IA a voltes té... És perquè mentre feia Jurassic Park estava fent la llista de Schindler i el director de postproducció i el que grava els efectes especials és un tal que no sé si a Manel li sonarà, no ho sé, ja Cristian, un tal George Lucas. Sí, no, de fet, si acabes els crèdits, darrere de tot posa Skywalker Productions no sé què i Lucasfilm no sé què. I sent el director de Piranya 2. Sí, és que me papís que l'ha dit que en eixa època era Industrial Light and Magic. Era Lucasfilm, tu veus el CGI subapartat. O sea, conforme està acoplat els dinosaurios a lo que és la terra física i tot, l'únic fallo, després d'anys visionant-ho, els més experts, ha sigut el momentet en el tema del cotxe, el Tyrannosaurus Rex, quan passa, diguem, la valla... Sí, la valla no, un tronc. Un tros de formigó, no, un tros de formigó... No sé qui ho ha dit dels dos abans. No era que es carregava un tronc, és un tronc. No, és quan passa la pata per una valla de formigó, o sigui, una barrereta de formigó, i per ahí... Que la traspassa, no? La traspassa, perquè ahí no pogueren ja... Però no es nota, han estat anys per trobar el fallo. I quan la veus en 10 anys, menys. Ahí tens que estar ahí. No, tens que estar ahí, vamos, damunt, i ara que vos ho va dir, dic, sí, és veritat que la cama, el peu li trap... Però, potser... Són 30 anys de pel·lícula, No, està espectacular. I és que és increïble.
És increïble. I l'altra frase que s'utilitza molt és la vida sabe camino. La vida sabe la camino. sabe Que no, sempre conté la mateixa història, que és de Cinema Escopazo, no és meua, que quan estan en l'avió... Vosotros no se'n recordeu, tio. En el avió. Quan estan en l'helicòptero. Sí, en helicòptero. No sé si sabeu que el personatge de Sam Neill, el Dr. Grant, quan toca l'ordenador, és un inútil en tot el que La és tecnologia tecnologia i en tot. Sí. Aleshores, quan estan en el helicòptero, que diuen? Abrochaos los cinturones. No, sí, té és el les Luga. dos Claro, entrades. Vale, molt bé. Té les dos entrades que són dos què? Dos entrades femelles. Femelles. I ell què fa? Les agafa I les nua. I fa un nuc i ja està. i és ja volar. la simbologia de la pel·lícula, perquè Sí. tots són femelles, però la vida s'abre camino. Sí. Claro. De totes formes, s'acaba fent lo que n'hi ha que fer. sí. I és una simbologia que li clava Spielberg en el minut 12 de la pel·lícula. Ja esteu està clavant ahí que dos femelles que jo també que dic que un poc inútils, no? Perquè saben que els amfibios tenen la capacitat o poden haver la capacitat. Però el millor és el que més quadrava. Ja, o- però no ho pensen. Vull dir, són capaços de fer això i no es ve el cap a un detrás de dir i si... Però és que, clar, O algun de tots, com ja era tard, va dir va, jo no dic que si no i tu costarà no tot pots fer. pensar que a lo millor sí que realment volia que crearan més vida de manera no controlada. No crec. mira, una No, cosa. perquè diuen que... No, perquè al final ells el perquè que volia diuen- és que fos un parc. Claro, és lo que De- volen... de- ells diuen d'atraccions, que- pràcticament. Ells diuen que volen tindre controlat. Clar. Entonces, si tu fas que ells tinguen ous i tot això, ja no ho tens controlat. Que és quan el protagonista se troba els ous, ja que han eclosionat. Una cosa que jo volia dir és que jo no ho recordava per els anys que feia que no la veia i pensava que era un tema més recent, però no, fa moltes referències dins de la pel·lícula a el parentesco que tenien els dinosaures en les aus. Sí, correcte. Sí, un muntó, tio. Clar, però jo en aquest moment, que ho és de xicotet, doncs d'això no t'ho recordes. I clar, jo pensava que era un tema més recent, però dic, hòstia, no? Dic, així ja està, només començat la peli, ja ho Sí, diu. sí, ho diu. Un pavo de 2 metros. Un pavo i de dius, Pavo de 2 metros, sí. Digo, eso no es un pavo I de 2 després, metros, ja que... quan estan els dos xiquets en el doctor Graham? Grant. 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 Que ve la manada de galimimus correguents, són avestruz. Sí, Són és una Sí, avestruz. sí, exactament. De fet, els velociraptors ahí estan molt representats. Que no se diuen velociraptors. No eren velociraptors. Velociraptors li claven el nom en la El nom pel·lícula. l'inventen ahí en la pel·lícula. Home, és que el nom Com es real diu? no me'n recordo, l'hem dit abans. No sé què, però Raptor és, però no sé... No tenia raptor. Bueno, Vaig a buscar-lo. total, que la realitat és que estaven plens de plumes. Sí. Estaven Vull dir, plens de clar, plumes. I a l'escena final, que Miguel te tinc que corregir, no és un pterodàctilo volant, són pardalets. Són estos que tenen... No, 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 són pelícanos. són pelícanos volant. Pelícanos. Tu veus el pel... Ara no sé per què... Això és de l'altra pel·lícula. Ah, això és de l'altra pel·lícula. De Jurassic World, de crec. Jurassic World. Bueno, i una cosa... Bueno, sí, ho veus? i què vos pareix Jurassic Això anava a dir, World? què vos pareix? Si és que l'heu els tres vist. Un últims? segon, En Deinonychus comparació, és el vamos. nom de Però Velociraptor queda molt més agressiu. No, i és que se li queda, se li queda. Ja està. Jurassic World està bé. Està bé, Una però... bona... Bueno, igual. A mi m'agrada. Està bé, però per a mi... A veure, per exemple, de la saga principal de les tres primeres de... Té molts fallos, No, Jurassic World. parle de Molts Jurassic Park. fallos. L'última per mi és una merda. Parle de Jurassic Park. De les noves, la tercera. No, és una Jurassic La Park última bé. no l'he vist. Jurassic No l'he Park vist. 1 i 2, bien. La Bé, 3, bueno. Jurassic World, Basura. pel·lícules pa veure i ja està. Basura. vull dir. A mi, pues a mi de Jurassic Park, la 3, no me desagrada, No, la trilogia està bé, la primera és la millor. Jo l'altre no la recorde. La Quan 3 estan està, buscant a el mi xiquet. me pareix... Jo és que sóc de pares filar molt Sí, prim a a mi lo també me pareix millor, que estiga però en prou bé, Jurassic la veritat. World, això de les pilotetes illes de cristal, Ho han fet massa futurista. no, però ja sí, és però més- tan tecnològic i tanta història, i després els xiquets diuen ai mira, però ja està trencat, anem a passar per ahí, i no n'hi ha ni un GPS ni res que es desactive que diga no, per ahí no podem entrar. Jo què sé, Però no se faria la pel·lícula. Ja, però feu-ho d'una altra manera, no així. Jo què sé, són pel·lícules jo Clar. penso que han volgut, que han tret i hauran recaudat els seus diners. Sí, clar. Ho han tret per això, per el nom i s'ha acabat. Sí. Sí. No, No, a veure, que estan bé, estan entretingudes, com els primers que estan bé i però m'agraden. no té aquest sentiment. No. Que té. Home, No. espera, cuidado. Perquè en el moment en Quan que se se van de la moren isla els- y está el sí. cuello largo y se ahí
no ho digueu perquè tio. esa pel·lícula, que és la segona, de Jurassic World, La segona, no? La veurem en el cine, la meva senyora i jo, i en ese moment... En ese moment el cau el cor entero, tio. me mirava i me deia, ai, però això... I dic, ja està, és una pel·lícula. Ni me'n recordo. I és que te forces a pensar-ho. Ni me'n És una recordo. pel·lícula, és una Perquè pel·lícula, és una penita pel·lícula. quan se'n van tots en el barco. I tots morint, tots els dinosaures morint ahí, tio, i dius, mare meva, tio. Que vius els altres i te dona més o menys te dona igual. Sí, que està Però aquí. veus ahí, sí. Les persones morint i t'importa. Dona igual. però dic- Però dic que els altres dinosaurios que es cauen la lava i coses d'això, te dona més o menys te dona igual. Però ese que se queda allà solet no ha arribat Es queda ahí al dos barco, patins, no ha arribat al barco. i se queda ahí... Hòstia, hòstia, És que, cuyo, Es dona molta pena. ahí han pegat, ahí... És més duríssim moment que la llista de Schindler. Pues... Home, pues ahí, Sí, perquè la lista de Schindler, això són persones, no? La película de Hachiko, cuidado, Estàs dient? Per favor, Si no l'has Buah, Cuidado, no vull plorar així, per favor. M'ha arribat a la conclusió de que Jurassic Park és un pel·lícula. És un... Sí, Sí, Però que ha marcat una època. Jo crec que la primera Esta volta podem estem dir que és de tan d'acord. culto, dice que digueu a vegades. Quasi, ja té 30 De fet, Jo diria no que sé sí. si ho recordareu, però la meva quinta, per lo menos, que vaig a Jurassic Park, tots volien ser arqueólogos. Ah, pues jo no veus. ¿Qué bolsas de machor? Arqueólogo. Ara buscar la Pues jo no conec a ningú que vulgui ser arqueólogo. Jo tampoc. Jo tampoc, realment tampoc. Manel, camis més raros tenies. O tens? No, companys. I sí, els tenia. Sí que els tenia. Però Jo, bueno, mira, arrel d'això, Soy paleontólogo. no sé si se'n recordareu, és que som un poc més majors, crec que era en el Levante que treien el col·leccionable del tiranosaurio. i damunt brillava en l'oscuritat. Que tenies que muntar. És més, tinc el cap. Però una Jo el cosa, tenia sencer. Jo tinc el cap. Era El primer fascículo. ¿era en el Levante o en els fascículos esos que traien de... Lo de Naya, Planeta d'Agostini. o algo així, no? Això de Naya o Planeta Levante no era. Ah, vale, no era en el Levante. Ah, era Planeta en- d'Agostini, Vale, sí. o- No, era una col·lecció, vale, Això de sí. fascículos. Aquelles col·leccions que ningú al final els acabava fent-se. A algú se li faria. Sí, no, si no trauen més... Pues si deixa una pasta, això. La del tiranosaurio jo la vaig acabar. Però sí que és de veres que n'hi havia algunes pastissal. que Ja veus. treien les 3 primeres edicions i després ja s'acabaven. Cancel·laven. És que resulta Con lo que... que estan passant de les sèries de Netflix, no? Resulta que el primer valia Correcte. €1, el segon valia 5, Sí. el tercer i Sí, el quart sí, valen no, 7 o 8 ja, al euros final i després ja acabes ne val pagant. 12 o 13. I dius, anem a veure. És que Al final pagaves un dinosauri de Jo feia veritat. això en llibres de filosofia. Quan tenien alguna col·lecció de llibres i tal qual, De filosofia. me pilla el primer i el segon. Este home, llibres de filosofia, tio, en 10 anys. No, 10 no, estic parlant ja un poc més major. 12. collons. A mi és que a mi m'ho comprava ma abuelo. És que anava avançant. I vaig- Menos llibres de completar el filosofia i més tiranosaurio. veure pel·lícules. Caramba, mare que va. Ni la llista de Schindler l'ha vist. I està ahí, míralo. Bueno, però tu t'has llegit El Resplandor? Llegit? No, jo encara no l'he vist. Encara no l'he vist. Ah, i damunt ni l'has vist. I Doctor Sueño, La tinc que chaval. veure. Que per cert, ho torno a dir, Vicent m'ha regalat Cementerio de mascotas i me'l tinc que llegir. Però això Ja a qui sí, li sí, importa, o sí, sigui, sí, realment, sí, això a sí, qui li no importa? sé, És dels nostres Hi ha una oients. altra coseta, heu A vist veure, va, i la banda sonores? que va eixir ara una pel·lícula de Dungeons and Dragons? Ja Sí, sí, ja Ah, ho ja he sentit. comentat. Cristian i jo quasi anem a veure-la. La Sí? setmana passada. Però està en el cine, eh? Sí. Ah, és que jo no vingué. És que no vingué. Era el capítol que tu no estaves. L'últim capítol que tu no estaves, jo... Té pinta d'estar prou bé, no? el Home, estre- pareix un poquet de cine de segon, però... No se nota que no mos escolta. No, no, està Que la vas dir jo d'estreno. està molt ben valorat, La eh? vas dir jo d'estreno. Sí, està acceptant les crítiques. El diumenge molt, passat quasi anem Víctor i jo al cine a veure. Quasi anem. Ai, per què no Eh, m'aviseu? per què no anem? Pues mira, pues hemos pasado. Ja m'ho passa. Al final començarem a fer altres coses, Víctor i jo, i... Jo quasi preferís veure la de Nicolas Cage, no sé què dir-te, saps? Home, també podíem anar a veure Dungeons and Cocalimer. Dragons? No té bona Pues, pinta, eh? Una cosa, per tancar, perquè ho sàpiguen. Sí, sí, no, Per si a lo millor volen desenxufar, ja no anem a parlar més de Jurassic Park. No. Un pel·lículon de Steven Spielberg del Sí, però 93 de John Williams molt recordeu-se de guai. les bandes sonores, eh? No, sí, clar. Però Miguel, vull dir algo? No, això ho tinc que dir. Que acaparadores, tio. No, vale, pues no ho diré. Però ja que me traus el tema, Miguel, ¿oídos algo? I ara comença la musiqueta. Sí. Ah, vale. Parlem vostè. Pues sí, Eh, 3 bandes sonores. Tres? 3? Tots estem esperant d'este moment. Va, a veure. Home, pues sí.
Miguel, avui tinc que dir-te que no estic en forma, eh? Avui no estàs en forma? No. Jurassic Park. Bueno, a veure, Ete. vaig a ficar-vos... Vale, Tots així? vaig a ficar-vos la primera. Sí, perquè l'última... Cuidado, Arribarà un moment en què la pararé, perquè és que si no... Perquè diu Mortal Kombat. Agua en Xina. Terminator. Cuidado en el mòbil i el micro, Ja estem. Ja està patint. Que no pot dir Ja està patint, pensa. ja està patint per la fiança, va. Vale, Ahí Miguel. va. No digueu res, per favor, que ho sàpiga. Està patint per la fiança. Tranquils. I collons, espera. Posa-li bé, això. Això què és? Una prova d'oiometria o què? Manel. Si no se sent. Me sona. Crec que la tinc. Crec, no? Crec que la tinc. És que no pot ficar molt més. Cuyo va començar, xavals. És que si la deixe més, o sigui, ara jo a puntuar tot. Ben-Hur. Vale, Esto ya no apunta coses. No, però jo he apuntat algo, però no tinc ni puta Jo idea. tampoc. Jo crec que sí, Tu saps? has apuntat. Jo sí, Tu però has apuntat. Tu Manel has apuntat. Jo no he apuntat com res. haguera pogut La puc apuntar. deixar directe. uns segonets més, però... Vale, va. Va. Prou. Prou, perquè ja ho he sentit i tot. Jo crec que estic igual. Jo crec que estic igual. Torna a ficar-la des de... No, tant del principi no. Un poquet La prova d'oiometria no. Tira-li poc darrere. 10 segonets arrere. És que esta no és segur. Vaig a posar algo, però vam posar. Esta crec que no. M'has pillat, m'has pillat. És pel·lícula, no? Havien quedat. És que no puc deixar-la més, tio. És impossible. No vol sonar, És impossible. Fem una cosa. Te diguem, no mos dius si ha acertat algú i I si no l'acabes de encerta ficar. ningú, continua. No, i l'acabes de ficar, vale? Va, però apuntes, tu s'ha apuntat algo. No, espera que apunte algo. Apunta ET, tio. Espera, que està tararejant com si Jo m'ho he inventat perquè... Jo també, És que esta no és. Sí, continua dibuixant, I Miguel, esta. que avui t'ha sembrat. Continua dibuixant. Vaig a ficar esta, però no. Home, un poquet ahí també de dificultat, no? Que Dificultat, satira. Va, comença jo, que no tinc ni idea. Vale, va. Ja tens apuntat... És que este home major és que és molt lento per apuntar. Espera, pues va. Però que estava apuntant. Jo no ho sé, vamos. Vale, va. Dune. Per El último mohicano. Jo he posat Avatar, però crec que no és. Jo també he Ah, Voy a pensat. ficar el Señor de los Anillos. Però no. Continuem, vinga. És Juego de Tronos. No, però jo no Ho havia són pensat. pel·lícules. Però és una pel·lícula, és Bueno, una jo vaig dir sèrie. que podia ser pel·lícula i sèries, això està gravat, Entonces, ai, pues jo ho havia dit de conya. Havia pensat Juego de Tronos, però Jo no sé havia per què no pensat es diu. Jo ho havia dit també. Ja vaig dir que podien ser pel·lícules o No sèries. també, però com Pues jo no... ho havia dit també, lo que És el passa final, és que és el final, perquè Ja, no sé, la pues, entonces sí que ho va encertar. Està gravat. Està gravat. No, ho havia dit. Dic, Jo havia pensat també en Havia Juego de pensat Juego de Tronos, però dic, un pom com és pato. peli. Vale, ja res, xaval. I entonces què? Vaig anar... Així no se regala res. Vaig anar a pillar més Bueno, jo tinc 2 punts del programa passat. Silenci, per favor. Vaig a ficar la segona, va. Va, vale, va. Anem allà. Està sembraet. La segona, la cançó l'aneu a conèixer tots. A lo millor la pel·lícula no, però la Ja estem cançó en Full tots. Monty, com te va fer el Anem allà. Ja està clar.
Està molt clar. Saps per què me ric, no? Sí. Jo crec que ja. Jo estic intentant a Perquè veure a quina pel·lícula li posis És aixina tota la cançó. No, està clar, si sé quina cançó és. És aixina tota la cançó. Pensàvem a dir que la cançó apareixeríeu segur. És que jo només li l'assigno a una pel·lícula, tio, però no serà. A Torrente. No, Torrente no. Algo que té més que veure. Però no és. No, ni la que vaig a posar jo tampoc, perquè és massa òbvia. Espera, que va començar el bo. És Alicia o... No, si és tot el rato així. Ara ve l'escribillo. Però en este cas... ¿Vos sabes si es peli o serie? Pel·lícula. De l'any... Pel·lícula. 90 y pico, ¿no? 84. Me dices loco. Yo la película que pensé es del 90. 90 y algo. Pot ser. Que és pràcticament tota la... Ya. Llévala, sí. A veure, va. Pero no será la... Has apuntat algo? Sí. Jo dic l'última, no? Espereu. Mm. Espereu que jo encara no he apuntat. No, jo no, la meva no serà, perquè me conec massa la banda sonora i això no me sona, però és que... Jo crec que la meva tampoc serà, però... Lo que no sé qui és el compositor. És que no me recordo quina pel·lícula pot dirigir. El conec. No ho sé. Pot ser. Quin trencament de cap, estem tots serios, eh? Ja la tens. Me tirat el pisto allí, però... Vaig a dir Break Here, però no és Break Here. Vas ben encaminat. Tu? Però no és. Jo la mateixa. Tu? Jo he posat Willow, que no és. Jo a ficar que l'ha dit antes, el último mohicano. I l'acabava de dir, jo m'he dit, el último mexicano, vaig, no? No! Jo tampoc me sale. No, pero va después. És que jo no l'he Y te vist. puedes oír la primera lífica del último mohicano y dices, tenía collons que també duguera el último mohicano. Pues mira, De qui, James Horner? Trevor Jones. No, ni idea. Jo tampoc l'he vist. Bueno, si l'he vist... Jo conforme sonat al principi... Jo vaig. M'agrada la risa, tio. Però això t'ha dit, saps de què me ric, no? A veure, Víctor... Un puntet. Va la tercera i última. Veurem. Amb esta serà tindreu que saber tots. Estes eren difícils, eh? Esta és la fàcil. Veurem. Joder, la fàcil. Solo fàcil, la fàcil. No tinc idea, eh? No vull mirar a ningú. Calleu. Sí, me sona, tio. Això és una sèrie. No, Ah, no? no. Esta no la vas a adivinar, però bueno. Jo crec que hauries de llevar-la ja. Sí, jo Perquè dirà el títol de la pel·lícula. El va dir ara, eh? Ja ho sé. No me diu res, el cabró. Serà cabró? Jo no me la sé. Jo he dit algo, però no és. Tu ja has dit alguna No, no vull mirar lo teu. No, estic pensant, és que me sona molt, tio. És que dic, és que... Sí, perquè tu l'has vist, Cristian no. És que... No l'ha vist. Bueno, ja ho teniu tots apuntat. No, jo Ara no. és quan la direm i Cristian diu, Pues està. no l'ha vist, a veure. Com no va anar perdent? No, no és. És que només- Quina posat? Només me veu una... Quina cosa? No em sentirà. Ah, vale. El palo, no? El palo no, de fora, Que la diga primer Cristian. Jo he posat Sweeney Todd. Com? El barbero diabólico. No. Ja. A veure... Mary Poppins. Jo, lo que te preguntava de sèrie és perquè pensava que era la de Patriot, la de Boys, de The Boys. No. Però després ha anat al homòlogo
de Marvel, Capitán América. Que no hemos El contado primer todavía. Vengador que ho diu. És que no l'he vist. Vale. Pero en un principio pensaba que era Patreon. Que és quan estan... Ah, però jo he dit que Pensava que era És Patreon. al principi que ell, quan ell se punxa i tot això, ell... Quan ell se punxa. És veritat, el punxen. El punxa. Bueno, com mal... Pues mira, hay un puntet. Vale. Bueno, És els que, dos del és que, passat. tio, d'eixes pel·lícules puc traure Ja, bandes sonores, sí, però sí. és que no puc traure Li tampoc passa nada. puntuacions, per favor. A veure, Manel. 7. Una merda, 9. Sí, no. 9 7. punts. 6, 6. Víctor. 9, No. 10. 10. 10. 10. Perquè jo vaig Cristian, un per darrere cinc. d'ell. Jo vaig un per darrere d'ell. Perdona que t'ho digui. No preocupar-se. Bé, bé. Això és tongo, Vaig a perdre les dues competicions i a saber què me M'ha feu. matat en la primera, però... Saber què me feu. Perquè la querem molt Ahir penjat. Ja, ja. Ahir penjat tot un podcast. Ja t'he dit que avui no estava jo. Bueno, avui vos han agradat les bandes Sí, com sempre. Sí, Més bueno, complicadetes, un sí. poc més complicadetes. Sí. No molt, Miguel, si no vens no passa res, I arriba el moment més trist junt a quan s'acaben les bandes sonores. Sí. Que és el moment de la despedida i avui voldria dir una coseta. Per favor, no puedo despedir avui el programa, mi. No, ni de conya. Ja està. No. No, per favor. És que l'altre dia estàvem en el Volander i m'agradava molt Héctor González Martí, de la secció de l'Excusat, un altre podcast en valencià, i és que va dir que hi ha molts podcasts en valencià i és de veres. Aquest és un, n'hi ha molts, i que moltes gràcies a tots i a nosaltres mateixes mos la automamem per fer contingut Si poguera... Sí, arriba. per fer contingut en la nostra llengua, que pense que és preciós. I res més, que dona una alegria molt gran veure que la gent crea contingut. I cada vegada més, Cada vegada cada més, volta més i més, i és el que va... Bueno, lo de la calidad ya, pues bueno, un poquet ya... Això ja és subjectiu. Molt bé. Va de menos a més, depenent de... Bueno. Això és com Bueno, bé. hereditari, no li agrada, no fa tot. No es paga del món, exacte. Com este, no? Com Taika. I si no és No pànic. li me sé. Tira, i si per allà. Pense que ja tenim el títol d'avui, no? Hereditari i Jurassic Park. No era la taula santa. Ai, la taula santa. La taula santa. Santa. Que estem gravant en Setmana Santa. Claro. O sigui, totes aquestes coses me les volia apuntar i al final no m'apunta res, se m'olvida tot. Millor. Ja estic jo per recordar-vos. Per favor, Víctor, continua. Res, dir això, dir que anem creixent també nosaltres, encara que parega que no, perquè tenim molts projectes. Sí, la veritat que sí. Sí. No fer gràcia lo de que anem creixent. Anem creixent, sí. Ja està. A mi també, jo Ja està m'aguanta la risa. Ja està en la brometa. M'aguanta la risa, la veritat. M'aguanta la risa. Parle a nivell personal, no a nivell físic. Sí, tinc la barba més llarga, és veritat, va creixent. La barba. I res, des d'ací... La barba fosca. Des d'ací donar les gràcies als meus companys, que no ho faig mai, i dir que sempre dic que la taula fosca som tots, però sobretot la taula fosca sou vosaltres, som nosaltres. És increïble compartir micro i programes amb vosaltres. Saps que ara quan tanqui càmera te vaig a... Vale. Ha fet xest de follar. Te vaig a... I el que no ho vega... I jo vaig a pixar-te la cara. Per favor. I res, xis, que moltíssimes gràcies, que espero que este podcast arribi molt de temps, i que, com sempre dic, la taula fosca som tots. Adeu. Adéu. Adeu. Adéu. Ciao, ciao. Ciao, ciao!